L'1 de juny del 2006 ens deixava aquesta veu Rocío Jurado als 59 anys. Són les 12 i 7 minuts. Perdí el timón sin darme apenas cuenta. Aquí comença el Què t'hi jugues amb Siqui Rodríguez i Lluís Flaquet. Esports a SER Catalunya fins a les dues. Ràdio d'animació. ¡Qué majestuosidad se eleva! ¡Ever qué figura en el cielo! ¡McFly! ¡Que han robado el DeLorean! ¡Quita este cuento! ¡Le suben a hombro sus compañeros! ¡Què t'hi jugues, que aquesta temporada encara passa alguna cosa gran! ¡Què t'hi jugues, que encara ens endurem alguna alegria que no esperàvem! El Barça se encomienda a la màgia, a los detalles, a la fuerza, para poner en pie el Camp Nou! El teu programa d'esports és el Què t'hi jugues amb el Sique i el Flaqui. Bon dia, Flaqui. Imagina't, amb 36 anys, a la una de la matinada, sí. 4 hores i quart de partit, tenis jugant contra el número 1 del món. Bo, estaria somiant. I guanyes. Encara més somni. Ahora cambia Rafa Nadal, ahí está. El regreso en manos de Rafa Nadal. El paralelo se va dentro de la pista. Gana el partido Rafael Nadal a Novak Djokovic. Otra vez Rafa Nadal en semifinales de Roland Garros. Es increíble. Levanta los puños. El público entregado. Ganó Nadal el partido a Novak Djokovic. Un poco sorprendente para mí, ¿no? Pero al final esta pista es especial para mí. Tiene algo único. Y la verdad que en el día que quizás más lo he necesitado, pues he conseguido sacar una vez más pues un nivel que aparentemente no tenía hace poco, ¿no? O sea que feliz por ello, y ahora que se ha conseguido jugar este nivel, solo hay una cosa, que es intentar mantenerlo para darme opciones por lo que queda. De matinada ha acabat el Nadal Djokovic, 4 hores i 12 minuts de partit. Ha guanyat Rafa Nadal, que demà passat complirà 36 anys i va camí del seu 14è Roland Garros. Sí, sí, 14, és del Madrid i busca el 14. Que t'hi jugues al migdia, és la nostra sintonia. L'esport sona diferent, amb la força de la gent, el sí que saps que la lia. SER Catalunya t'activa, informació i alegria. La ràdio és un referent, és el nostre sentiment, la nostra forma de vida. 12 i 10 a París, se n'ha anat a dormir tard. És de Ses Illes, com Rafa Nadal, el segueix des de que era petit i avui ha narrat per la SER els quarts de final d'aquest Roland Garros. Pedro Fullana, què tal, com estàs? I de Manacó encara, com va? Bon dia. Espectacular, la gent com animava a Rafa Nadal, fins al punt que ell després diu 3 vegades gràcies al públic perquè se sent com a casa allà. Jo crec que és increïble, ha canviat la història en Rafael, perquè recordant que no fa massa anys, pràcticament la central de Roland Garros, en Rafael, no t'ho vull dir que el xiulassin, que pitassin, però no estava molt amb ell, amb això de que era espanyol, que sempre guanyava, que francesos o França no triomfaven perquè hi havia un espanyol que sempre era el que guanyava, no anava massa bé, però la veritat és que jo crec que els aficionats de França ja arriba un moment que veuen que és impossible no estar amb en Rafael Nadal. Du 13 Roland Garros, només ha perdut 3 partits en tota la seva història aquí a París, 110 victòries, més enllà dels triomfs i dels títols, queda les sensacions, el que transmet damunt la pista, com per exemple ahir. Arriba amb un estat de forma bastant pitjor que el del número 1 del món, de Novak Djokovic, amb problemes en el peu, que va fer que Roma no pogués jugar com havia de jugar, dubtes de si podria estar a París i com arribaria, i arriba un partit de quarts de final davant el número 1 del món, ho deixa tot damunt la pista, juga a un nivell increïble, extraordinari, i li guanya, i a partir d'aquí no queda més que estar amb ell. La gent vol disfrutar d'en Rafael Nadal mentre continuï en Rafael Nadal, i a partir d'aquí ja veurem què passa, però ara l'important és disfrutar, estan davant un fenomen extraordinari que possiblement no es repetirà mai més. Ara mateix cercant substitut per en Rafael, intentant cercar els joves que surten com en Carlos Alcaraz,
I perdem de perspectiva una cosa, és impossible fer el que ha fet en Rafael. És impossible guanyar 21 Grand Slams i és impossible guanyar 13 vegades a París i possiblement 14 si tot va com toca d'aquí en el cap de setmana. Però va ser una nit màgica, una més, aquí a París, i la veritat sí que és que ja no només a Espanya, jo crec que tot el món està amb en Rafael Nadal, perquè a part de que guanya i a part de que juga molt bé, cau molt bé i això també és important. Des del 2005, com diu el Pedro Fullana, 113 partits a Roland Garros, 110 victòries. 113 partits, 110 victòries des del 2005. I qui l'ha eliminat sempre ha estat o campió o ha arribat a la final. 21 Grand Slams, en té 13 de Roland Garros, va en busca del 14. Ramon Besa, com estàs? Molt bé, bon dia. És un esportista majúscul, estàs de rendir a Rafa Nadal. Sí, té grapa, té caràcter, té talent, té totes les qualitats per ser un esportista únic, no? De vegades hi ha tenistes que són tècnicament molt bons però no transmeten, d'altres que són molt populistes però que tècnicament són més dèbils, i diria que en el cas del Rafa Nadal la seva evolució ha fet que sigui un tenista complet i que a més assumeixi el lideratge que suposa la seva posició amb una naturalitat extraordinària. No té complexes, pot ser, és un ciutadà normal, se sap que segueix el Madrid i en presumeix, se sap que és de Manacor, que, és a dir, és molt, jo diria que no té el que els castellans en diuen dobleces, no? Que de vegades hi ha personatges que tenen un cert misteri o una certa manera de dir, bueno, doncs es fa mirar. Jo fins i tot explicaré una anècdota, que ara no sé si ve el cas, però la meva dona s'ha aficionat al tennis a partir del Nadal i de l'Alcaraz, no? Dels partits que ara veu. Vull dir que no, abans no l'havia vista mai a veure tennis i ara últimament està allà de dir, no, deixa'm aquesta televisió per mi perquè m'agrada veure el tennis. Al final... I vull dir que allò que fan afició, doncs, bueno, doncs amb una... Doncs sí, és veritat, fan afició perquè s'ho passen bé, no? De dir, i aprenen el joc a través de vegades per entrar en un joc has de tenir una figura, si no l'has practicat de petit, has de tenir algú que te'l faci avinent, no? De dir, que te'l faci venir a veure de gust. Toni Nadal, què tal, com estàs? Molt bé. Et vas divertir ahir a la nit, o aquesta matinada, perquè el partit no, ha acabat més enllà de la una. No, divertir, em vaig divertir en el final quan vaig veure el resultat. El partit no em diverteixo tant. Ara vull dir una cosa en el Ramon Besa, si la seva dona se va aficionar ara en el tennis, és perquè s'ha aficionat per en Carlos Alcaraz, perquè en Rafael fa molt d'any que juga. No, ja, però vull dir que la qüestió és de que tu, perquè agafis l'Alcaraz, després només miraries l'Alcaraz, però ella mira el Nadal, m'explico, és a dir... Està clar que en Rafael fa... Fa 20 anys que juga. Sí, home, sí, però vull dir, precisament... No, cap problema ni una. No, ja ho sé, però d'aquí ve que efectivament és veritat. Però vull dir, tu no segueixes l'Alcaraz, ja segueixes el partit del Nadal, m'explico. És a dir, tu pots dir, sí. Jo m'hi he aficionat a partir de l'Alcaraz i sóc un seguidor de l'Alcaraz. No, ella va veure l'Alcaraz i a partir de l'Alcaraz va veure el Nadal i ara segueix els dos. És a dir, i suposo que avui seguirà la jornada d'avui o les que pugui. És a dir, és un fet puntual de que moltes vegades tu... et dones compte de per una cosa conjuntural et porta una cosa més global o estructural. És a dir, el fenomen Alcaraz ha fet que molta gent doncs, potser recuperi el que significa Nadal. No? Això és simplement el que volia dir, que una persona no és una aficionada ni el practica d'aquí bé. Es coneixen el Ramon Besa i el Toni Nadal perquè, de fet, el teniu de col·laborador al País. El tennis el porta l'Àlex Tiriza, que és el seu... intermediari, diguem d'alguna manera, i el que sí puc dir és que per la gent que estem al diari és un honor, perquè té una cosa que és molt important, que no sé si també hauria de dir, de vegades sóc una mica massa bocamoll, però és dels més llegits i dels que té més subscriptors. Toni Nadal? Sí. Sí? Dels més llegits i dels que té més subscriptors, sí. Que això ja, és important, perquè ja és un negoci també. És una persona que pedagògicament doncs fa que lectors de diferents esports s'interessin. Però el més important és una firma que fa els seus articles. Sí, tant. Bueno, fan ell i reflexiona, sempre hi ha el lloc guardat i després ho negocia amb el Firiza, que és el cadascú té, diguem, té la seva carpeta i l'Àlex és el que segueix el circuit i segueix el torneig i és el que s'entenen amb el Rafa, amb el Toni Nadal, de manera que jo no sé ni com va, només sí que puc dir que són dels més llegits i que té més subscriptors, això sí que ho sé. Toni, quin és el secret per arribar als 36 anys competint per títols? I això t'ho pregunto ara parlant de Rafa Nadal, del tennis, però pot ser extrapolable a qualsevol altre esport. No sé, perdiu el futbol i perdiu un equip el Barça. Per això el secret sempre és el compromís. El secret és la preparació, perquè es va escoltar tant des del Ramon Besa i tenia raó
que en Rafael no justes perquè hi posi el cor, perquè tingui, no, és que també té un gran talent. El que dèiem, un gran talent, és que és talent, és el compendi de totes les coses. En Rafael és un jugador molt complet, és un jugador mentalment molt fort, és un jugador molt... Està lleig a dir-ho perquè som el seu tio. Saps? I no agrada presumir d'un familiar, però és un jugador que és molt viu dins la pista, entén molt bé el joc, el que ha de fer, però sobretot té un gran compromís en la seva disciplina, amb el que està fent. Ell sol anar al màxim sempre i això té bon resultat, normalment. Fixeu-vos el que acaba de dir Toni Nadal, eh? Talent i compromís. Clar. Disciplina i després entendre el joc, evidentment. Pedro, a Rafa Nadal, clar, cada vegada li pregunten més pel seu futur. Què farà després d'aquest Roland Garros? Sí, sobretot perquè l'altre dia ja deia que no sabia si seria el darrer partit davant Novak Djokovic, que per tant ell anava a jugar com si fos el darrer partit, perquè no sap què passaria l'endemà, i ahir quan també després del partit li demanaven sobretot pel peu, que el van tornar a veure bastant coix quan acabava el partit després de la roda de premsa, se li va tornar a demanar com pot passar en dues setmanes d'anar coix pràcticament per caminar a una roda de premsa a arribar a guanyar a Novak Djokovic, i això és el que va contestar. Hablaremos después del torneo y entenderéis un poco todo, ¿no? Pero bueno, aquí vamos a dejarlo todo. No sé lo que pueda pasar después de aquí, pero creo que aquí voy a poder competir. Y después de aquí, pues veremos cómo queda esto de aquí abajo, ¿no? Pero bueno, ahora mismo no es momento tampoco de dar muchas explicaciones hacia eso, pero la tiene y después del torneo, cuando termine, pues os la explico. Toni, el veus guanyant Roland Garros i després què? I després ja t'ho ha dit ell. Després, president del Madrid, president del Madrid. Okay. Ostres. President del Madrid, que li faria il·lusió, però no sé si en Florentino n'hi faria. Millor no enfrontar-se a Florentino, no? Bueno, de moment ell està bé com a aficionat, muntant-li la sort de guanyar una altra vegada la Copa d'Europa. I bueno, pues... Nosaltres aguantar. A mi, no? Però entens, Toni, que realment aquest pugui ser el seu darrer Roland Garros o que ell s'ho estigui plantejant? Bueno, jo no m'agrada aventurar una cosa perquè no ho sé, la veritat. Jo no mai, tots els anys que vaig estar entrenant-lo, vaig procurar no parlar quasi mai dels problemes, perquè quan parles molt d'un problema se torna gros, i entenc que ara no és el moment. Durant un Roland Garros pensar si faig o deixar fer... Ara és el moment de fer el darrer esforç, d'anar en el límit, d'intentar que en dos partits molt importants. Crec que per en Rafael, si lograràs guanyar aquest Roland Garros, pues seria un fet històric. Sumaria el seu 22è, estaria pues, una mica allunyat del Djokovic. Hauria fet un gran any, i amb els 36 anys. Si fos capaç de fer-ho, seria el guanyador. Escolta, Toni, els que no n'entenem massa, aquell recatasso que li fot Djokovic a la xarxa, això vol dir que Djokovic ja veu que allò va pel camí del pedregà, o com? No, allò, pues, hi ha un moment que ja te dones una certa impotència i necessites espacer-te el negre de qualque manera. Jo tota la vida li vaig dir a Rafael, si no logres dominar la teva voluntat, serà molt difícil que dominis la pilota. En Rafael és un dels jugadors que més... Has dit si aconsegueixes dominar la teva voluntat? Si no logres dominar la teva voluntat, és quasi impossible dominar la pilota. Entens? Tu, el tenis és un deport d'exigència mental, perquè la bolla se'n va de fora. Cada punt compta, hi ha moments que són crucials. Aquí no te queda més remei que aguantar-te. En Rafael és probablement el jugador que més aguanta, en aquest cas, a jugar malament, a fer segons quines errades, i en Djokovic també. És un tipus que, a pesar de que pugui tirar la raqueta, pugui tirar una raqueta a la xarxa, en el següent punt lluita a tope. Entens? Però hi ha un moment de desesperació que te du a... Bueno, a fer algo per fugir-te de lo que estàs vivint. Doncs amb aquesta frase de Toni Nadal ens quedem, eh? Si no aconsegueixes dominar la teva voluntat, és molt difícil que dominis la pilota. Toni Nadal, una abraçada, et llegim al País. Gràcies. No.
Molt bé, adéu. Vagi bé, Pedro, que vagi bé per París. Anem a veure entrenar en Rafael, que entrena d'aquí una hora, a veure si ha recuperat bé i a pensar en gran, perquè la veritat és que si hi ha en Rafael Nadal jugant a París a pista, és molt mal de fer que li guanyin. Una abraçada forta. Que vagi bé. Per cert, Flaqui, vaig veure el partit fins a l'últim segon. Tu? Ben fet, jo també. Ah, val. Sí, sí. No sabia que t'interessava el tennis. A mi m'agrada molt el tennis. Ja, ja. Perquè treballava. No, sí, com a Joaquín. Perdona. A mi el tennis m'agrada des de fa molts anys. Perdona. Jo era molt fan de Stefan Edberg. Hombre, jo d'André Agassi. Doncs jo que sóc més gran, de McEnroe. Veus? Per mi és el gran heroi. Perquè en aquell temps encara un joc de muñec era més important que una sacada i una restada, que és el que molt jugava. Ara estava una mica pillat, eh? Bueno, sí, era un... Bueno, a mi m'agradaven els tios així una mica grillats, eh? Però ara és un comentarista, per cert, força serè, sí, i molt assenyat, jo com en recordo, no és un qualsevol. O sigui, de vegades era un tio extrovertit que traia de polleguera a tothom, però que tenia una muñeca, allò que feies, que feia deliciós, vaja, per almenys per mi. Ja que deies d'Agassi, el que és de lectura obligada és el llibre, eh? Sí, Open. Boníssim. Total, total. Sí, sí, molt bo. Què t'hi jugues presenta l'actualitat del dia. Va, repassem l'actualitat. Aquí. Joan Tejedor, què tal? Bon dia. Què tal? Bon dia a tothom. Aquesta tarda a les 6 juguen Lewandowski contra Gareth Bale. Polònia-Gales, partit de la Nations League. Agafeu tots aire i ajudeu-me, va. Anem a Infraglobus. Va, tots pendents avui de Lewandowski. Veure guinyos al Barça no n'hi ha, celebrar els seus gols, il·lusionar-nos si marca, consolar-nos per si no ve, si no fa un bon partit, contra un altre globus que en aquest cas es desinfla. Gareth Bale, que avui s'ha acomiadat del Madrid amb una carta a les xarxes socials i ha penjat també la versió en castellà. Deu ser el primer que diu en castellà, aquí és on està la notícia. Tòpics d'agraïment a companys i tècnics, somnis de nen, l'escut, la samarreta, les Champions, i només apareixen dos noms propis, Florentino Pérez i José Ángel Sánchez. Avui els han captat la seva reacció al comiat de Bale al despatx de Florentino. I Gareth Bale. Oh, oh, oh. I Gareth Bale. Oh, oh, oh. Gareth Bale. Oh, oh, oh. És el millor que ens ha deixat Bale al Madrid, les cançons de Raúl Pérez de Carrusel. Gales, per cert, coneixerà avui el seu rival a la final per la repesca del Mundial, que juga diumenge, sortirà de l'Escòcia-Ucraïna de 3:15 a Glasgow. Avui, com dèiem, juga Lewandowski, a 3:15 també juga Leo Messi. Argentina-Itàlia, Wembley, a 3:15 de la nit, finalíssima 2022, un torneig a un partit que s'han inventat que enfronta el campió de la Copa Amèrica contra el campió de l'Eurocopa, amb Messi i totes les estrelles d'Argentina que aniran al Mundial, amb totes les estrelles d'Itàlia que no aniran al Mundial perquè els va eliminar a Macedònia, i amb homenatge a Maradona, el visionari que va deixar orquestrada l'única alegria dels culers aquesta temporada. Què li diu, Florentino? Fitxa Mbappé! Fitxa Mbappé! Perquè ell ja sabia com acabaria l'estiu passat. Se nos escapa la tortuga. I també com acabaria aquest estiu. Se nos escapa otra vez la tortuga. Sempre Maradona. I avui comencen també els play-off d'ascens a primera amb les Palmes de García Pimienta. Derbi Canària a les 9 de la nit, hora peninsular, el Isidoro Rodríguez López, Tenerife, les Palmes, partit d'anada de l'eliminatòria de quart contra cinquè, Pimi té la tornada a casa i demà a les 7 és el torn del Girona Montilivi, amb més de 7.500 entrades ja venudes, quasi online encara aquesta hora, Girona Eibar, a la 1, roda de premsa de Mitchell. En bàsquet tindrem semifinal catalana a l'ACB. Barça-Penya, el millor de 5 partits. La sèrie comença divendres a les 9 de la nit al Palau Blaugrana amb el factor pista pel Barça. La penya va tornar per sobre del Tenerife. Ahir el tercer partit per desempatar la sèrie de 23, 81 a 58. Rematem el tenis perquè Roland Garros avui es configura la segona semifinal. Hi ha vida més enllà de l'exhibició d'ahir de Nadal. Avui Rublev Cilic a 2:15 i Casper Ruud Holger Rune a 3:15. I acabem amb una notícia que ha avançat fa pocs minuts al periòdico. El coordinador dels equips de futbol femení de la Unió Esportiva Sants ha estat detingut per suposats abusos sexuals a com a mínim 3 jugadores. La policia té 72 hores per recopilar més informació abans no passi a disposició judicial. Fins ara 3 jugadores l'han denunciat a comissaria. El club l'ha suspès de sou i feina i s'ha posat en contacte amb la Fundació Vicky Bernadet, amb qui van començar a treballar en un protocol quan es va destapar els abusos de l'exentrenador de la Masia i també dels Sants, Albert Benages. Ahir el club va tenir una reunió amb les famílies dels 4 equips que estaven sota la coordinació de l'entrenador, els 3 femenins i un altre de masculí. De moment al club no li consten més denúncies. Anirem ampliant aquesta informació en les properes hores a l'antena de la SER. Són les 12:26, fem una pausa i aprofitant que el Barça ha anunciat assemblea de compromissaris extraordinària pel 16 de juny per a que els socis autoritzin a la directiva a vendre un 25% dels drets de televisió, parlarem amb una de les persones que més en sap de drets de televisió d'aquest país, que és l'empresari Jaume Roures. Estàs escoltant el Què t'hi jugues amb Sique Rodríguez i Lluís Flaquer. Ser Catalunya. Ens fem escoltar. En Correos sabemos que las pequeñas empresas y autónomos sois la fuerza de este país. Por eso te ofrecemos Correos Market, una plataforma online donde puedes vender tus productos y además tener a tu disposición un proceso logístico completo, sin comisiones y sin intermediarios.
Porque en Correos sumamos nuestra fuerza logística a la fuerza de todo un país. Mira qué pintaza tiene este embutido de Aldi. Gracias. Es que los embutidos de nuestra marca La Tabla son de lo mejorcito. Saborcito como en el pueblo y al mejor precio. Como la pechuga de pavo 95% carne a solo 1,69. Así de fácil, así de Aldi. Benvinguts al Superestalvi de Caprabo. El dimecres 1 de juny et regalem el 5% de tota la teva compra. I a més, un 25% en iogurts i postres lactis. Tot acumulat a la teva targeta Club Caprabo. I també per a les compres de Caprabo a casa. Benvinguts al Superestalvi de Caprabo. Més informació a caprabo.com. Hi ha unes canonades que no porten aigua i que són infinites i connecten gent com el Miquel i l'Oliver. El Miquel cultiva musclos al Delta de l'Ebre i l'Oliver l'ajuda a fer que conservin tot el gust amb un projecte d'aiguamolls artificials que reté gran part de la càrrega contaminant que hi ha a l'aigua. Descobreix les canonades infinites d'Agbar a ciclesocialdelaigua.cat. Ja ha arribat a Consum l'oferta de gazpatxo que esperaves. Amb uns dauets de pebrot o de pernil, és ideal i pràctic per refrescar-te en qualsevol moment d'aquesta temporada. Fins al 6 de juny, emporta't el pack de dues unitats de litre de gazpatxo al Valle, original o suau, a només 5,39. Consum, junts, és cooperativa. Amb My Home pots gaudir de més tranquil·litat si contractes una assegurança de vida o de la llar o finançar un nou televisor. A més, fins a l'1 de juliol de 2022 et pots emportar una targeta regal de fins a 500 euros. 50 euros per cada producte nou dels que s'inclouen a la promoció amb una contractació mínima de dos productes. Informa-te'n a caixabank.cat. CaixaBank. Ser Catalunya. Ens fem escoltar. El Barça de la CL ya sabe lo que tiene que hacer, conoce perfectamente nuestras normas de control económico, conoce perfectamente su situación económica y financiera, que no nos olvidemos. Aquí parece que las normas de control económico son arbitrarias y no, y es para evitar problemas económicos mayores en los clubes. ¿Sabe? Yo no sé si vendrá de Jong, vendrá Pedri o vendrá Pepito Pérez, yo qué sé. Sabe lo que tiene que hacer. Ingressar més i vendre actius, és el que tinc a fer. Qui és el senyor Tebas, que sempre ha tingut doncs, una obsessió malaltissa a veure com pot d'alguna manera perjudicar el Futbol Club Barcelona i els seus valors. Sí, pues eso es. La Barça ha tenido muchas pérdidas acumuladas en los últimos ejercicios y tiene que llenar la despensa. Así como el Madrid la ha llenado muy bien durante los últimos 12 años, la tiene llena, la Barça la tiene vacía. Tiene que llenarla para poder meterse en las inversiones que podía hacer antes. I a dia d'avui sigue sin poder fitxar a Robert Lewandowski. A dia d'avui, sí. Doncs venim d'on venim, això doncs, ens genera certes dificultats. A més, no tenim cap complicitat o cap, suport de la Lliga de Futbol Professional. Penso que les normes del fair play que estan establertes a l'estat espanyol doncs, són massa restrictivas, más exigentes. He leído unas declaraciones que creo que Jan Laporta ha dicho que no había complicidad en la liga. No me han gustado porque complicidad significa que aquí hay mamoneo y entonces uno se puede hacer lo que se quiere y se esconde. No, Jan Laporta no es que no haya complicidad, es que si por complicidad se entiende mamoneo, en absoluto no hay con el Barcelona y no hay con ningún club. Por tanto, las seves funciones son las de vetllar per la Lliga de Futbol Professional y pels clubs. I per tant, li demano que si plou s'abstingui de fer comentaris referent a si podem o no fitxar un determinat jugador, perquè això perjudica clarament els interessos del Futbol Club Barcelona. He hablado con Javier en ya cómo se llama, WhatsApp. Sí. Bien, él tiene una visión que es distinta a la mía y entendemos según qué momentos de forma distinta. Yo respeto, pero que no comparto. ¿Qué te jugas? Escoltant la guerra mediàtica entre Laporta i Tebas, és impossible que acabi firmant el Barça. Sembla difícil de reconduir això, eh? Una cosa és el que es diu mediàticament i l'altra és el que es treballa als despatxos, però, Jordi, necessitem una taula de diàleg i un relator. De més verdes en maduren. Un relator, algú que intercedeixi, algú que tingui experiència, algú que tingui connexió amb totes dues parts. No és fàcil trobar, eh? Jaume Rores, què tal, com estàs? Hola, bon dia. Com ho arreglarem, això? Venent actius, això s'aclara, això. Aviam, ahir... I estalviant-se polèmiques fora de lloc. Estalviant-se polèmiques fora de lloc. Qui? Bueno, vull dir que no ajuden a res. Eh? Però Laporta o Tebas, els dos? Bueno, jo crec que... O sigui, estic d'acord amb el Jan, que el tema Lewandowski
doncs no tenia per què sortir així, però les normes del fair play es coneixen des de fa temps i es van votar i en tot cas ningú ha plantejat canviar-les, no? Vull dir que no pots queixar d'una cosa sobre la qual no has fet propostes diferencials. De la mateixa manera, el president de la Lliga doncs, no té per què dir si es pot fitxar el Lewandowski o no. Vull dir que ella és prou intel·ligent com per sortejar la resposta indirectament. No. Vull dir, el titular no pot ser... El president de la Lliga diu que el Barça no pot fitxar el Lewandowski. Això no entra dintre del que hauria de ser el seu paper, em sembla evident. El Barça va anunciar ahir que a l'assemblea del 16 de juny demanarà als socis que permetin vendre fins a un 25% dels drets televisius de la Lliga. El Barça ingressa 150 milions d'euros a l'any per aquest concepte. Llavors la història seria que un fons d'inversió avançaria aquests diners i després cada any el Barça li aniria pagant el percentatge corresponent. El Barça ingressa més. Quan ingressa? Que comptar les competicions europees... Sí, per això deia de la Lliga. Quan ingressa el Barça en total, comptant Europa? Bueno, clar, depèn de com vagi la temporada. Vull dir, aquest any el Madrid guanyant-la se n'haurà anat uns 300 milions. 300. Val, clar, per la gent que no... Pels oients que ens estan escoltant, això què implica? Això és l'únic que es pot fer? Això és el millor per al club? Al final són faves comptades i si tu necessites diners, doncs els drets de televisió, si t'avancen tant, després has de tornar tan altre? Diguem, el Barça té molts actius que pot despendre's d'una part d'ells per aconseguir diners. Vull dir, això és el que s'ha dit des de fa mesos, no? Per part de la Lliga, o bueno, el tema de CBC forma part d'aquesta història, però hi ha el tema de les samarretes, hi ha el tema dels Barça Studios, es podria fer el mateix amb el museu, i es pot fer només amb els drets de televisió. Vull dir que no sé exactament... Vull dir, perquè quan demanes autorització per arribar fins al 25%, no saps el que hi ha... O sigui, s'obren més d'una possibilitat, no?, de fer aquesta operació amb una o amb dos. Això és el que no jo desconec totalment. Avui Però el que és evident és que per compensar les pèrdues no hi ha altra sortida. Bueno, hi ha un altre que sempre dic, però que només em guanyo bronques, que és que els socis posin diners, no?, que és el que passa a tota la societat. Però fora d'això, que ningú vol posar-s'hi, doncs t'has de vendre actius, que és el que fan les societats, diguem-ne, normals quan tenen pèrdues. I els actius, doncs, això, van de les samarretes, els estudios, el museu, els drets de televisió, jugadors, etc. I llavors equilibraràs la situació. I això se sap des de fa temps. Vull dir, no és una cosa d'última hora. Ara no, amb això no vull dir que sigui fàcil arribar a bons acords per la venda d'aquests actius quan la gent sap que necessites els diners, no? Això sempre ho dificulta, però que és l'única via se sap fa temps. I 270 milions d'euros l'acord amb CVC, i avui llegíem a l'Esport, i pel que ens diuen des del club, també hi ha la possibilitat d'un altre fons d'inversió que aporti 270 milions d'euros més per un altre 10% dels drets televisius. Això seria un bon negoci, és un bon negoci o no? Bueno, depèn dels anys d'hipoteca i dels interessos que et cobrin. Vull dir, és que el tema de si és un bon negoci, doncs el CVC és un bon negoci, doncs depèn dels anys i del percentatge. I la samarreta BLM, no?, es diu, sí. Doncs, però per exemple, a mi el sector, jo no entenc de samarretes i tal, però el sector de samarretes em diu que és molt millor que ho faci un tercer especialitzat, com són Fanàtics i tal, que no fer-ho des del propi club, no? Jo, que conec el tema de la tele, doncs sempre és millor que ho faci algú que sap de què va que un mateix, el propi club. Ara, això depenent de les condicions, dels terminis, dels interessos, i això suposo que és el que s'està negociant.
Escolta'm, però quan més trigues, més necessitat tens. I quan més necessitat tens, l'altre que se senta a la taula, com que ho sap, apreta més. Això... Home, doncs el Barça va en temps de descompte, perquè estem a dia 1 de juny. Deu estar apretat. Bueno, no, però vas en temps de descompte respecte al que compra i vas en temps de descompte respecte al que vols fitxar. Els jugadors, com tothom, doncs llegeix els diaris, sap quina és la situació i la gent no espera el 30 de juny per decidir el seu futur. Saps què vull dir? Que les dues coses es trepitgen. I estem ara a 1 de juny. No és fàcil. No? El director general executiu de la Lliga, Òscar Mayo, acaba de dir això sobre el possible acord amb CVC i que hi entri el Barça. Como hemos dicho, la puerta está abierta para todos los clubes, pero también, como venimos diciendo, y para que no haya ninguna duda, en exactamente las mismas condiciones que todos los clubes. Si el Barcelona va a entrar o no, que es tu pregunta, pues no lo sé, la verdad. Hemos visto la convocatoria, así que te digo que estas cosas llevan un tiempo y no es sencillo. CVC tiene sus procesos internos, la Liga tiene sus procesos internos y no sé los tiempos que maneja el club, pero los tiempos no, muchas veces no van acompañados con lo que deseamos. Los tiempos muchas veces no van acompañados con lo que deseamos. Clar, públicament tens la sensació de que és impossible que es posin a un acord. Però després preguntes i et diuen no, és que a la Lliga li interessa que el Barça estigui amb CVC i al club igual. No acaben d'estar a gust amb aquest acord amb CVC, però també et diuen que pot ser l'única manera de salvar la situació actual. Bé, no, jo desconec si hi ha hagut últimes converses amb CVC sobre tal. És evident que les condicions han de ser les mateixes, perquè si les volies canviar havies d'haver-ho negociat quan això es va posar sobre la taula, després que van votar 38, em sembla, clubs de 42 o 39, doncs, evidentment, no et faran a tu un vestit a mida. Els ritmes, home, no crec que els ritmes siguin un problema, perquè, diguem-ne, perquè la documentació ja està tota feta i els números de si entraven Barça, Madrid i tot això també estaven fets, vull dir que no... Ara, amb això no vull dir que sigui ni l'única ni la millor, però al final alguna cosa has de fer. L'assemblea és el dia 16? Sí. Doncs ja anem un pèl tard, no? Però pel que deia, per fitxar, perquè el jugador que vols fitxar doncs ha de confiar molt en que arreglaràs la situació, saps? Perquè si no, ell és el seu futur que juga, no pot quedar-se fora del mercat. No? I com t'explicaries que fa un any el Barça renunciés a CVC, que això com a conseqüència directa o indirecta tingués la sortida de Messi i que un any després ara s'abracés aquest acord? Bé, jo no sé si s'abraçarà aquest acord. Si s'acaba abraçant, esclar. Jo, des del primer moment, diguem-ne, que vaig conèixer aquesta operació i que vaig estar en alguna reunió en la que es discutia, doncs ja vaig plantejar les coses, et semblen normals. Si vols canviar-la, millorar-la o tal, doncs t'hi has d'implicar, no? No... És com el fair play, no et pots queixar a posteriori. Si vols que les coses siguin diferents, doncs t'hi han d'implicar per tal, a lo millor guanyes, a lo millor perds, però és l'única manera de fer les coses bé. No sé si això acabarà amb CVC o tal, jo sé que CVC en té ganes, no? Suposo que la Lliga també, no sé exactament el Barça on és amb aquesta operació a dia d'avui, eh? Jaume, tu a què atribueixes aquest retard de la gestió de la porta en, diguem-ne, vendre actius? Ens ho estem plantejant a correcuita en el mes de juny, però que les pèrdues eren les que eren, aquests 481 milions, se sap des del mes de setembre. I anterior, quan, entre altres, Reverter va decidir posar-ho en aquest sac tan gros que a vegades fins i tot hem dit que estaven inflades. A què atribueixes aquest retard? Que estiguem ara una mica contra les cordes i amb el temps de descompte i no s'hagi fet aquesta feina de vendre els actius per pal·liar les pèrdues en els mesos anteriors? No ho sé, jo vaig estar en una reunió on hi havia el Reverter i estava d'acord amb CVC. Estic parlant de fa 10 o 11 mesos. El que hagi passat després internament, insisteixo en que jo no ho sé perquè no visc la vida interna del club, suposo que els canvis han anat endarrerint, suposo que la negociació de Spotify doncs potser va obrir expectatives
de que es podrien resoldre altres temes. No sé, el que és evident és que anem en retard, perquè les pèrdues, doncs, com has dit, es coneixien, i que l'única sortida és la venda d'actius, també se sap. Vull dir, no hi ha fórmules màgiques. Com he dit abans, els actius són els que han sortit i poden ser més, no? Com el tema del museu i altres. Sí, ho has dit tres vegades, sí. Lo del museu, i és un element que no havíem posat mai sobre la taula. Què es podria fer? Crear una empresa que exploti igual el museu? Sí, igual que Barça Studios o que tal, el museu factura 35-40 milions per temporada, diguem-ne, ara amb la normalització. Això és una quantitat brutal d'ingrés segur. La Barça Studios sempre és més hipotètic, no? Perquè has de produir continguts que potser vens o potser no vens, que més d'un milió o un milió i mig de persones passen pel museu, això és indiscutible. I els diners que es deixen al museu també és indiscutible. Per tant, és un altre actiu on pots donar entrada a un tercer, és com les samarretes, no? Però vull dir que és un ingrés, és un altre actiu que es pot posar al mercat. Deia Jordi. Home, volia, amb permís del Jaume, fer simular aquest joc que dèiem en començar, no? Jaume, si haguessis d'intercedir, si haguessis de mediar, per exemple, és un suggeriment, se li podria dir a Javier Tebas, escolta'm, pel teu préstec, tenir un club important com el Barça és molt important. El Madrid molt difícil, però un Barça és molt important. I, en canvi, per la porta, aquests 40 i escaig milions de massa salarial et poden garantir un Lewandowski. És a dir, tu creus, Jaume, que a totes dues bandes hi ha arguments de pes perquè es puguin posar d'acord? Sí. Quin guió et surt a tu? Sí, tu ets un home creatiu. Però el senyor Laporta i el senyor Tebas són gent que més o menys, a més, té la mateixa edat, madurs, intel·ligents, atrevits, valents, que s'han sentat... A l'Empordà. Estant jo... A Lleida el van assentar. Quina comarca seria bona, l'Empordà? Lleida, sempre Lleida. Ojo l'Empordà. No, xato, sempre Lleida. Deuen parlar per telèfon un o dos cops per setmana, vull dir que ells saben perfectament on està cadascú i les possibilitats de cadascú. I després, públicament, la gent, doncs, també a vegades sobreactua, no? Ah. Però vull dir que això que sembla, no, els talls que heu posat al començament, doncs quan se senten i parlen no estan en aquest nivell. No és tan fred el sopar, com sembla. No és tan fred el sopar, perquè, a més... Sí, hi ha una mica de parafernàlia. No ens enganyem, al Tebas li interessa que el Barça fitxi grans jugadors i sigui un equip competitiu, perquè si no, doncs l'anunci que va treure la Lliga l'altre dia, dient tota la Champions que ha guanyat la Lliga respecte a les altres, amb aquest segle, doncs perdria força. Jo soc dels que crec que el Madrid ha guanyat la Champions una mica de carambola, que això no vol dir que no l'hagi guanyat netament, però bueno. Tampoc era un equip que, mirant-lo, deies, hòstia, un equip guanyador de Champions, no? Si compares amb tots els alemanys i els anglesos que hi havia sobre... deixant de banda el Paris Saint-Germain, que ja és un Frankenstein, però no vull dir que sobre la qualitat de les plantilles i tal, doncs no era... no haguessis posat els diners al Real Madrid, i mira, al final l'ha guanyat, però això és bo per la Lliga, és bo... bueno, vull dir, ens potencia, per tant, la Lliga és de les primeres interessades, o com a mínim la segona interessada, després del mateix club, del mateix Barça, en que el Barça estigui bé. Has dit abans que vas estar en una reunió on hi havia Reverté i que es va acordar lo de CVC, a més ens constava perquè hi havia molta gent en aquella reunió. El que passa és que després ens expliquen que és el propi Reverté qui fa veure a la porta que aquest acord no és tan bo i que no el signi. Tu saps què va passar aquí? Si hi ha el tema de la Superliga amb el Madrid de rerefons, o què és el que va passar? Perquè un estiu després encara la gent es pregunta per què, quan tot semblava encarrilat, Messi no va continuar al Barça. Bueno, però és que m'estàs preguntant dues coses diferents. Una és què va passar amb CVC i l'altra és el Messi. El que va passar amb CVC, doncs, bueno, no ho sé. Vull dir, el que es diu és això, que el Reverté va convèncer a la porta de que no era una bona operació,
i que a partir d'aquí doncs, ja tot es complica, no? Perquè tampoc oblidem que el Barça ha denunciat a la Lliga als jutjats pel tema d'aquesta operació. Per això ara, quan diuen que és l'única que es pot portar a terme, diguem, el tema no és la Superliga, perquè no, a la documentació que jo conec no hi ha una clàusula contra la Superliga. El que hi ha és una clàusula dient que si els ingressos baixen per l'existència, per canvis en el sistema competitiu, doncs, lògicament, la valoració ha de baixar, no? Perquè si jo compro un cotxe... És més subtil, però... la clàusula és més subtil. Bueno, no, és una clàusula... O sigui, quan venem els drets de televisió de la Lliga pel món, hi ha clàusules que diuen... ja les havia abans que es parlés de la Superliga, no? Que si hi ha equips que, per les raons que siguin, doncs no juguen o tal i qual, doncs hi ha uns descomptes, però això és lògic. Quan estàs venent a mig o llarg termini el que sigui, doncs has de tenir sortides i garanties de que si hi ha canvis, tal. Però no hi ha una clàusula contra la Superliga. I et consta que hi hagi una clàusula de Superliga per la qual has de pagar 300 milions d'euros als clubs que vulguin sortir-se del projecte? Bueno, això és una cosa que explica el Madrid i bueno, és que per mi la Superliga no es va constituir. I si es va constituir, quan tens una cosa que hi ha 12 i ja n'hi ha 9 que se'n van, els altres 3 no... No? Vull dir, tu fas una societat i hi ha nou socis que se'n van, els altres 3 no els podran forçar a no anar-se'n per allò de les majories, que en aquest cas no només serien una majoria simple. Però bueno, jo crec que són aquestes coses que es diuen. Però vaja, a mi sempre l'operació Superliga m'ha semblat una cosa absolutament artificial, inflada i sense cap mena de sustentació econòmica. I Messi, que m'has dit abans, m'has preguntat dues coses. Una és lo de CVC i tal, l'altra és Messi. No, dic que perquè abans ho heu lligat, no? El no fer-se CVC se'n va anar al Messi. Bueno, això ja ho hem parlat moltes vegades, no? Que el Messi també tenia expectatives sobre el que havia de ser l'equip i tal i qual, i això, diguem-ne, l'enfrontava a la situació real. Vull dir que la cosa suposo que va ser més complexa entre no s'alcança i les possibilitats econòmiques i tal. O sigui, tema econòmic i tema esportiu. Més si li preocupava el tema esportiu. És un tema mort i que no serveix de res parlar-ne més. Ja fa una temporada, és anat a un altre lloc on s'ha vist... No penso que ell estigui malament, sinó que adaptar-se... no és tan fàcil, i suposo que quan acabi l'any que ve allà, doncs s'anirà als Estats Units i ja està. I tant de bo guanyi molts títols internacionals. No? Allò, però que el Barça continuï parlant del Messi no afavoreix ni el Barça, ni el Messi, ni a ningú. Nosaltres el Barça ha de veure què ha de fer demà, no el que va passar ahir. Bueno, el que va passar fa un any. Jaume, hem parlat del Madrid i m'he quedat amb ganes de preguntar-te. Clar, jo porto dies per la redacció de Ser Catalunya com un ànima en pena. Tu, com a soci del Barça, t'has recuperat o ets dels culers que ho porta bé? No, jo porto en general bé. Això del futbol a mi no em treu mai de dormir, ni de menjar, ni de res. I he de o sigui, així com el partit del City o del Chelsea em va semblar... allò em va sorprendre, vull dir, no mereixia guanyar el Madrid. En canvi, a la final, el Liverpool que hem vist durant tota la temporada, jo no el vaig veure. No, que és un equip supercombinatiu, que fan aquelles passades de 20 metres i sempre hi ha algú que l'agafa i tal i qual. Estaven tots, no sé si esgotats per haver arribat a totes les finals de la Premier, de la Copa, de la segona Copa Anglesa i de la Champions, o s'han cregut aquest mite de que facis el que facis, al final el Madrid, al minut 90, et dona la volta a la situació. No ho sé, però jo no vaig veure la final al Liverpool, bueno, el que estàvem acostumats. En canvi, el dia del City em va semblar absolutament injust, veient el joc... que s'havia vist a l'equip. No? Hi haurà futbol de primera en obert aquesta propera temporada?
o no? Bueno, ja no, hi ha una llei que obliga que hi hagi futbol. Quin canal el donarà el partit? Això jo crec que se sabrà el dia 6 o 7 de juny, que és quan vens el concurs. I dilluns hi pot haver futbol? Dilluns hi ha futbol, sí, sí. No. Bueno, què dius? El dilluns de la setmana que ve, no? No, dilluns. Si el dilluns continuarà, hi haurà futbol... Sí, això està... Dilluns i divendres continuarà venir futbol. Això ja és un tema que va quedar resolt també la temporada passada, i per això aquesta temporada hi ha hagut partits el dilluns i els divendres. És que, a més, això són polèmiques molt... molt tontes. Les lligues el que necessiten per ser fortes és ocupar el màxim calendari possible. Per què hem de renunciar a tenir un dia? No té cap sentit, no? Vull dir, si pots jugar el dilluns, que a més, amb aquesta polèmica en la federació, mireu si era artificial que si recordareu que la federació va guanyar unes cautelars, no? Un jutjat de Madrid que va dir que, bueno, que no es podia jugar dilluns. Què va fer la federació la setmana següent? Posar un partit de la selecció el dilluns. Allò... allò que diuen que... Donaria per a una pel·lícula de Woody Allen. Se pixen a sobre i diuen que està plovent, doncs va fer exactament això. Sí. I jo, a part que sempre pregunto quina diferència hi ha entre dilluns o dimarts. Perquè dimarts es pot jugar, i en canvi dilluns no. Però, bueno, això són les tonteries dels Rubiales, que, com heu vist, li costen milions i milions, però com que no són seus, amb ell és absolutament indiferent. Jaume, què vols, Cristóbal, què vols? No, és que al Camp Nou hi ha instaurat, Jaume, el comentari de... Clar, el Barça ha jugat 200 partits a les 9 de la nit el diumenge, i la canalla no pot anar al Camp Nou, i hi ha instaurat el comentari de això és culpa de les teles. Això es tindrà en compte de cara a la propera temporada o no? Però, és culpa de les teles o no? Què vol dir que és culpa de les teles? O sigui, primera, és que aquesta polèmica és tan vella. Quan els clubs es posaven l'horari, deixant de banda la tonteria aquella de Rossell, la porta de jugar a les 12 de la nit, que tothom aplaudia com una gran d'allò, el València posava els partits a 2:15 de la nit. I a tothom li semblava... Ningú se'n recordava, sembla que no hi havia nens fa 20 anys. I quan jo col·laborava a posar els horaris, me'n recordo que vam posar un partit del Barça a les 12 del migdia, que és l'horari familiar, no? I llavors van anar masses nens. I llavors es va canviar la normativa de que els nens no podien entrar sense carnet. D'això no us en recordeu? Perquè això va passar. O sigui, discutir dels horaris el segle XXI i el 2022 em sembla fora de mida. Però sí, és la tele i també és l'aficionat. Vull dir, perquè si mireu les audiències, entre un partit a les 4, a les 6 i a les 9, evidentment hi ha més audiència a les 9. Això vol dir que el club rep més diners, i això vol dir que si rep més diners per fitxar més jugadors. I mireu els nens que miren la tele a les 12 de la nit, mirin futbol o no mirin futbol, i també veureu que no són dos. Doncs a les 12 de la nit els nens han d'estar dormint. Jaume Roures, sí, una abraçada. Absolutament d'acord. Que vagi molt bé, gràcies. Ramon, que estaves molt callat escoltant, posa'ns la firma. No, és que manifesto la meva incapacitat per interpretar l'estratègia o el pla del Barça. Per tant, qualsevol comentari que faiguis, especular. No m'he perdut, o sigui, no sé exactament... Sé que el Barça s'ha d'endeutar, si no vens actius no pots fitxar ni pots quadrar el pressupost, això és evident, però no sé quins s'han de vendre. Ho he estat explicant el Jaume, ha parlat del museu, ha parlat de moltes històries. Al final, el que estava autoritzat a vendre, que és Barça Studios, de moment no es vendrà, perquè no hi ha ofertes que agradin. I a partir d'aquí els drets televisius, BLM, que són les botigues... Aquí hi ha hagut una reflexió, que és la que jo em quedo del Jaume Roures, en que tu d'alguna manera abans visualitzaves una estratègia perquè hi havia uns responsables d'àrea o uns executius que d'alguna manera marcaven un plan. Aquest pla es va canviar quan el Barça va quedar alliberat d'accionistes, van desaparèixer Elias, va desaparèixer el propi Jaume Roures i es va convertir, com va dir el president Laporta, en una gran empresa familiar. I l'empresa familiar, jo tinc la sensació de que com que són
molt pocs i l'organigrama també s'ha simplificat i segurament això li dona millor millor marge de maniobra, ells van fent sobre la marxa. No vull pensar que les decisions que prenen són improvisades, diria, però sí que d'alguna manera depenen, ja ho veurem, del dia a dia. I això els hi permet amb una raó de fons justificar-ho, que és la raó de fons és que el club està quebrat i que costa molt aixecar-ho. I això és inevitable, però això era una sensació que d'alguna manera s'ha anat païnt amb els mesos, no el moment que hi van haver eleccions ni quan ningú era conscient de lo que estava pensant. O sigui, una cosa és guanyar unes eleccions amb un discurs molt optimista i l'altra cosa és després vendre pessimisme un cop t'has donat compte de lo que hi havia. Però lo que hi havia, es digui el que es digui, i ho defensaré on sigui, no es va tapar. S'ha acusat sistemàticament els mitjans de comunicació de que els mitjans de comunicació van tapar tot el que va passar amb la Junta del Bartomeu. Això és fals, és un altre missatge que s'ha vengut amb diferents mitjans. O sigui, els mitjans van fer el que havien de fer, es va denunciar el que es havia denunciat, i és veritat que Laporta va tenir un missatge molt engrescador que ara doncs ha hagut de frenar quan s'ha donat compte de que no hi havia un punyetero duro i la gent ha de ser conseqüent d'això. Ara, avaluar si el que està fent l'estratègia la Junta Directiva és correcta, Déu me'n guardi, no en tinc ni punyetero idea. Jo el que veig és que cada dia em canvien de marxa. Aleshores, jo prou feina tinc per interpretar-ho com ara per fer sentències, judicis de valor que no m'escauen. Ramon Mesa, llegim El País. Gràcies. Sí. 12:58. Què t'hi jugues? Ser Catalunya. La núvia anirà maquíssima. I tu? Jo, a Xeviot. A Xeviot? Uau, tu sí que en saps. Home, és que a Xeviot són les botigues de nuvis més grans de Catalunya. Més informació al 93-748-4249. 93-748-4249 o a xeviot.com. Si has d'agafar el tren, l'AVE Continental Parking Numancia Sants a Numancia 7, a només 3 minuts de l'estació. I ara, nous equips. Podràs pagar més fàcilment, sense esperes. Nou viaté a Parking Numancia Sants. En la rehabilitación de tu edificio, ¿quién quieres que sea tu equipo? No te la juegues. Mon Vertical tiene la experiencia. Un equipo con garantía y más de 25 años siendo líderes en Barcelona y provincia. Apuesta por una rehabilitación de calidad. Apuesta por Mon Vertical. Si tens plans, per què renunciar-hi? Ingressa a Préstalo.com. A Préstalo.com aconseguim el teu préstec de forma ràpida, segura i gratuïta, comparant entre més de 20 entitats financeres amb les millors condicions i resposta immediata. Assessora't i compleix amb tots els teus plans. No et compliquis. Préstalo.com. Tu transporte seguro, rápido y de confianza. Libra Logistic, transporte terrestre, aéreo y marítimo, nacional e internacional. Cubrimos toda Europa con servicio diario de grupaje, doble chofer, camiones propios y tiempos de tránsito reducidos. Más info en libralogistic.com. Ser Catalunya. Ens fem escoltar. Responsabilidades del Ejecutivo ha dicho, el Legislativo dio un paso al frente para poner fin a una etapa oscura que fue la del gobierno del PP. Hoy hace 4 años que la democracia española puso fin a un gobierno sentenciado política y judicialmente por la corrupción y con una evidente falta de ejemplaridad política. Así de rotundo es el balance de esos 7 años de gobierno de la derecha. Y así de rotunda fue la mayoría absoluta con la que la democracia española puso fin a ese tiempo oscuro de nuestra historia reciente. Si hace 4 años la cuenta pendiente de la derecha era la corrupción, ahora es la crispación, ha dicho Pedro Sánchez, que según él, el PP ahora lo que hace es clamar por la ilegitimidad del gobierno, votar en contra de cualquier urgencia social y alimentar cualquier tipo de bronca política. Sigue en estos momentos dirigiéndose en directo el presidente del gobierno a los diputados y senadores socialistas. Bien, muchos jóvenes. Un 50% de contratos indefinidos tras la reforma. Gracias, laboral. Guillermo. El Ejército de Tierra ha abierto ya una investigación tras la publicación de un vídeo en el que se observa a una de sus unidades recibiendo la bendición de un sacerdote del Valle de los Caídos. Defensa confirma que se trata de una actividad no autorizada y anuncia que depurará responsabilidades. Ana Terradillos. ¿Qué tal? Buenas tardes. Es una unidad del Ejército de Tierra y lo que dice oficialmente ahora mismo el Ejército de Tierra es que se trata de una unidad militar que durante una marcha programada realizó una actividad no autorizada.
autorizada, es decir, la marcha estaba programada, pero no la actividad. Se ha abierto una investigación para depurar responsabilidades. Quien publica las imágenes son Ciudadanos de Uniforme, que es un colectivo que denuncia este tipo de prácticas y que lo que considera es que el comportamiento se produce porque nadie les dice a los capitanes que las compañías no son suyas, sino de las FAS, de las Fuerzas Armadas, que representa, dice este colectivo, a todos los españoles sin ningún tipo de religión ni ningún tipo de ideología. Defensa también está al corriente de esta investigación que ha iniciado ya el Ejército de Tierra. Y acabamos de conocer que el Tribunal Supremo vuelve a retrasar su decisión sobre la cuestión de las cláusulas suelo, de la que quedan por resolver más de 200.000 demandas. El Pleno ha abierto un nuevo plazo de 10 días de alegación para lo que denomina cuestiones prejudiciales. Por lo demás, María Salmerón, la mujer víctima de malos tratos condenada por incumplir la custodia compartida de su hija, tendrá que entrar previsiblemente en prisión en las próximas horas. El juzgado ha rechazado su recurso, según ha comunicado la propia Salmerón, durante la entrega de más de 100.000 firmas pidiendo su indulto. Radio Sevilla, Mercedes Díaz. María Salmerón, condenada a 9 meses de cárcel, no elude su ingreso en prisión de momento. La jueza del Penal 6 de Sevilla ha rechazado su recurso en el que le pedía que suspendiera su entrada en la cárcel porque, entre otras razones, ha pagado la responsabilidad civil a la que la condenó por no permitir que su hija viera a su exmarido condenado por malos tratos. Salmerón ha presentado ahora un recurso de queja ante la Audiencia de Sevilla, recurso sobre el que tienen que pronunciarse el penal que la ha condenado y también la Fiscalía. Se lo miren bien. Que no hagan como está haciendo la jueza, porque si no pueden estar incurriendo en la vulneración de derechos muy fundamentales que se me están conculcando y a mi hija también, porque mi hija se queda sin su madre, se queda sin su sustento. Declaraciones de María minutos antes de presentar más de 100.000 firmas en el registro de la delegación del Gobierno en Andalucía, firmas que piden su indulto. Y hoy ha comenzado en La Rioja las pruebas de la EBAU y coincidiendo con esos primeros exámenes, los alumnos exigen la gratuidad o bajada de las tasas de la prueba de la Molina. Sí, en 10 de las 17 comunidades autónomas el precio para presentarse a la EBAU supera los 100 euros y en ninguna baja de los 60. La horquilla es enorme y va desde los casi 187 euros que cuesta en Aragón a los 63 de Galicia. La Confederación Estatal de Asociaciones de Estudiantes, CANAE, alerta además de que en algunas comunidades como Madrid hay que pagar por cada examen que se hace de una asignatura específica, las que sirven para llegar a la máxima nota y, por tanto, entrar en la carrera deseada. CANAE reclama la eliminación de estas tasas para una prueba, recuerdan, obligatoria para entrar en la universidad y, de esa forma, evitar que nadie se quede por el camino. Ser Catalunya. Ens fem escoltar. I al principi va ser un xoc i calia fer-ne un comunicat. I aquí tot va començar a complicar-se. Fins que va arribar Línia Directa i va dir: evolucionem. Premiem-los pels seus cotxes elèctrics. Donem-los vehicle de substitució. A Línia Directa t'abaixem fins a 150 euros la teva assegurança de cotxe. No sabràs mai si tens el millor preu fins que no vinguis directament a liniadirecta.com o truquis al 917-700-700. A Consum et portem una oferta que t'encantarà. Emporta't l'alvocat més saborós i tasta'l en unes torrades de salmó i formatge fresc o en una amanida amb tomàquet sec i vinagreta. Fins al 6 de juny, emporta't l'alvocat a només 3,89 al quilo. Consum. Junts. És cooperativa. Si no ens tens sintonitzats el número 1 de la teva ràdio del cotxe, és que no ens estimes prou. Què t'hi jugues? Al migdia, 2 hores d'esports a Ser Catalunya. Què t'hi jugues amb Sique Rodríguez? Què t'hi jugues? Aceleras 2.000 latidos. Es que me gusta todo de ti. De tu actuar, de cuál he sido. La nova és la de Shakira. Raúl. Va, 1:06. Obrim la segona hora del Què t'hi jugues. Sabeu per què ho fem amb aquesta cançó? Per què? A veure. No, com que vaig fer el Santi Valle, el Cristóbal també. Sí, sí, s'han vingut a dir, que venia arriba. Això què és, Willy? Hi ha festa, hi ha festa. Raúl Alejandro, no? Ah, me gusta todo de ti. Que maco. Perquè el dia 11 de juny sí. Hi ha un concert al RCD Stadium, al sí, Estadi de l'Espanyol, a Cornellà al Prat, que és el concert de les aficions. Oh my, oh God. My God. Sí, senyor. Oh my God. La Liga Music Experience. Sí, que actuen Raúl Alejandro, Steve Aoki. Què tal? Vamos. Actúa ¿Vale? també Ana Mena. Hombre.
María Becerra, Juan Magán. María Becerra, actúa també. Pero te cuento, ya se terminó. Sin el feliz por siempre. No queda nada. ¿Y rap? ¿No? ¿També? Sí, senyor. I Juan Magán, no? Sí, senyor. Bon cartell, eh? Sis artistes. A les 7 de la tarda, és, Núria? A les 7. Si voleu entrar després d'aquest concert, a Twitter. En regalem dues. Avui ja trucava. Arroba que t'hi jugues. No truqueu. I també a Instagram, dues més. Ostres. La dinàmica és molt fàcil. Ens han de seguir tant a Twitter com a Instagram. Mm. I en el cas de Twitter, fer retweet el tuit que hem penjat, en cas d'Instagram, fer m'agrada. Molt fàcil. Ah, sí, important, això, eh? Seguir el compte del que t'hi jugues, eh? Per anar al Oh My Goal, el concert de les aficions. Aquesta és una idea que neix del cap de Vicenç Fàbregas, que és el director de Live Experience de NSN, Never Say Never, que és l'empresa d'Andrés Iniesta. Vicenç, què tal, com estàs? Hola, què tal, com esteu? I que s'emmarca en aquesta idea que té la Lliga de arribar a nous públics, no? Perquè, i ho ha dit Tebas moltes vegades, que el futbol als joves no els acaba d'enganxar i la Lliga vol, diguem-ne, posicionar-se en el món de l'entreteniment més enllà del que és el simple partit. Vicenç? Sí, sí, sí. O sigui, bàsicament aquí, per no entrar en debats, nosaltres entenem que el futbol és entreteniment, hi ha un temps d'oci limitat i l'usuari, diguéssim, el destina, ja sigui al cinema, escoltar música o veure futbol. Per tant, una mica desdibuixar aquestes barreres que hi ha ara separades, perquè hi ha exemples de tota la vida, com pot ser la Super Bowl, que trenquen esquemes, no? Ajuntant mons. Aquesta és una mica la intenció. Aquesta és la primera edició, se celebra a l'Estadi de l'Espanyol, però la idea és que cada any sigui en un lloc diferent? Sí, és a dir, cada any serà en un estadi de la Lliga, no? Òbviament aquest estadi té que tenir la disponibilitat i les propostes, diguéssim, perquè es pugui fer una venda d'aquest tipus. Però sí, la idea és canviar de ciutat, inclús duplicar ciutats, eh? És a dir, fer-ne dos al mateix any. Ah, dos al mateix any. I és el concert de les aficions. Quantes hores de música en directe? Bueno, és el concert de diguéssim, per celebrar el final de la Liga, no? O sigui, la festa de final de temporada. Exacte. És la festa de final de curs, però la final de temporada, diguéssim. I sí, aquest any estem parlant d'un event d'unes 6 hores. El que hem intentat és juntar caps de cartell el mateix dia. Tu, quan normalment vas a un concert, tens un artista en un aforament de 30.000 ha de ser molt gran, o te'n vas a un festival i normalment tens caps de llista, i després, doncs, diguéssim que tens bueno, uns perfils més mitjans, si vols. D'acord? Doncs nosaltres hem intentat juntar caps de llista en un mateix dia, en un mateix event. No, és que la constel·lació d'estrella, Raúl Alejandro, Steve Aoki, Ana Mena, Maria Becerra, Bizarrap... Juan Manuel, quanta estona actua cada un? És concert complet, menys en els del warm-up. El warm-up és Ana Mena i Juan Manuel, que tocaran mitja horeta cadascun. Però els altres és el show complet. És a dir, que estem parlant que el Raúl Alejandro farà la seva hora i mitja de show, oh. El Bizarrap farà els seus 60-75 minuts de show, és a dir, bueno, és una mica això. Per això ens n'anem a aquestes 5-6 hores d'event. Insisteixo, a Twitter podeu aconseguir dues entrades, @quetijugues, també a Instagram, al compte del quetijugues, entrades per anar a aquest concert, Oh My Goal, el dia 11 de juny, a les 7 de la tarda, al RCD Stadium. Ens escolta també el responsable de llicències i franquícies de la Lliga, Steven Ibotson, què tal? Bon dia, buenos días. Hola, Quique, muy buenos días. ¿Qué busca la Lliga con este tipo de espectáculos? A ver, en primer lugar, yo creo que es ofrecer a los fans de la Liga una otra manera de conectar con ellos. O sea, sabemos que a todo mundo les gusta el fútbol, a los jóvenes les gusta el fútbol, pero consumen el fútbol de una forma diferente. Entonces, de la misma manera que tienes, unos lo ven el fútbol como ocio, diversión, y otros con verdadera pasión, son tres componentes que encuentras también en los fans de la música. Entonces, estamos queriendo aprovechar precisamente esas sensaciones de ocio, pasión o diversión, y vincular los dos pilares de entretenimiento entre música y fútbol
comunicando el fútbol a esa misma gente. ¿Y por qué crees que son, entre comillas, dos vías paralelas, la gente del fútbol, la gente de la música? ¿Por qué hay este punto de distanciamiento que ahora intentáis corregir? No es una cuestión de corregir, es una cuestión de que dentro del fútbol, en el entretenimiento que estás ofreciendo, tú puedes ver el fútbol o tu equipo como ocio, lo puedes ver como diversión, o puedes realmente tener una verdadera pasión por ese equipo o el fútbol, etcétera. Y lo tienes exactamente los mismos sentimientos o las mismas categorías de entrega, vamos a decirlo, a esa parte de entretenimiento, a esa pata de entretenimiento, lo tienes también en el área de la música. Y entonces ahí en medio tenemos fans del fútbol, de la liga, de sus respectivos clubes, etcétera, que también tienen esa misma sensación cara a la música. Y si podemos juntar las dos cosas, pues mucho mejor para comunicar hacia nuestros fans. Estic veient, Vicenç, que he entrat a la web de l'Oh My Goal Music Experience i ja veig que hi ha algunes entrades ja d'un gol que estan exaurides. Sí. És a dir, hi ha certes entrades que estem en una ocupació d'un 90%, hi ha unes altres que ja tenim el sold out fet. En realitat és que el reclam, diguéssim, ha sigut excel·lent. I després el tema de la durada, jo m'estic imaginant un festival important, una marató important. El tema sopar i tal, això com ho coordinem? Perquè, clar, són moltes hores, no? No et preocupis, que tothom tindrà de tot. Tindrà menjar, tindrà beguda... Inclou. Tindrà música. Podrà estar a l'Espanyol, podrà estar al camp de l'Espanyol i beure cervesa amb alcohol, si vol. Sí, senyor. Ah, perquè els concerts sí que es pot, els partits de futbol no, però els concerts sí que es pot. Steven, estava pensant que, a part d'organitzar aquest tipus de conciertos i tal, la Liga també abre camí en el món de la restauració, ¿no? Perquè què habéis abierto o estáis abriendo como 29 restaurantes, ¿no? Temáticos, al estilo de la NBA. No, espérate, 29 restaurantes, no. El restaurante, el sports bar de la Liga se llama 29. Ah, sí, es verdad. Es verdad, es verdad. Con, es verdad, con la referencia al primer año. Pero ya verás cómo es el 29. espérate, ya me estabas dando una noticia que no sabía. Porque ¿no? somos la SER, un paso por delante. Es un Montauk. Vale. No, sí, se llama 29 porque es cuando se fundó la Liga, ¿no? En el 29. Correcto. Ya tenemos el segundo aquí en España inaugurado. Aquí en Madrid se ha inaugurado hace poco, en Gran Vía. Y sí, es una otra de las áreas que estamos yendo en busca de entretenimiento, conectar con la gente y darle una otra visión completamente diferente al tema de sports bar y divertirse o, vamos, de una manera innovadora de presentar el fútbol dentro de los bars. Pues crec que era el Vicenç que parlava abans de l'exemple de la Super Bowl. No sé, Vicenç, si li falta una miqueta de show a la Lliga, no sé, que en un clàssic on es pugui muntar un show musical també al descans, no sé. És el partit més... Totalment. És el partit més gran del món del futbol, doncs què coi, muntar... I fins i tot una festa després. Clar, o el que sigui, com no? Com proposava el tio Faja. Jo, a veure, la Lliga, precisament, justament, és una de les institucions més importants de l'esport a nivell mundial, diria. Per tant, és el partner adequat. L'Stephen ara estava parlant, perquè de tot el que fan, no? Fora de lo que és el core business, diguéssim, del futbol i dels equips. Nosaltres una mica estàvem en aquest mateix escenari. O sigui, nosaltres som una empresa que venim del futbol purament, però hem fet des d'unes sneakers com Mikakus o Unique Legacy. És a dir, que nosaltres també estem diversificant, entenent que es dibuixar barreres, com he dit abans, doncs és una mica la clau. Després d'aquests moments. El que et diria és que no em veig capaç jo de dir-li a la Liga com què ha de fer i què no ha de fer. Crec que l'Òscar i el Tebas ho tenen bastant clar i els hi va bé. Quan diu nosaltres, clar, el Vicenç treballa, és el director de Live Experience de NSN. NSN és el que abans es coneixia com Sports and Life, que és l'empresa de Iniesta. Sí, com és, clar, coneixem l'Iniesta futbolista, sí. Com és l'Iniesta empresari? Perquè, clar, ell... Jefe. O sigui, passa una mica com amb els anuncis, no? Que hi ha altres que semblen molt mediàtics i Iniesta és l'antimediàtic, però després veus que ha estat imatge de 400.000 marques, Andrés Iniesta. I amb el tema empresarial, ell... No? En perfil baix, però va fent. Et diria que és el que coneixeu i el que veieu. És a dir, és exemplar. No hi ha més. O sigui, és així. És relativament complicada la situació macroeconòmica, diguéssim, que estem vivint,
però sí que és veritat que conjuntament amb el Joel, que al final és la persona que ja que li porta, bueno, que el porta des de fa molts anys, i l'Andrés li donen el projecte i ho fan, i ho, bueno, ho fan des de la manera que nosaltres, doncs, mira, en aquesta situació en la que ens trobem, podem fer concerts amb la Liga. Steven, aparte de los conciertos del restaurante 29, ¿va a haber un parque temático de la Liga en PortAventura también, o no? ¿Estilo bueno, Ferrari Land o...? A ver, eso ya fue anunciado en el momento que se anunció la inauguración de la Liga Entertainment, la división de la Liga para ese tema, la joint venture con PortAventura, pues el proyecto incluye un parque temático dentro de PortAventura. ¿Y eso para cuándo? Que tenemos niños de 9, 10 años. Claro, que se nos crecen. Vale, pues yo creo que dentro de unos 3 añitos ya tendré tres años. Un parque ahí. En 3 años, ¿eh? Confiemos que el Barça no sea... Todo relacionado con el fútbol. Confiemos que el Barça no sea el túnel del terror. Todo relacionado con el fútbol. o sí. Podría ser una atracción, ¿no? Sí, relacionado con el fútbol, correcto. Fua. A mi hijo no lo saca de ahí, ya te lo digo ahora. Ven preparando una cama especial. ¿Habrá hotel para dormir ahí? No, té un altre hotel, vaya, ja t'ho dic ara. Vicenç, abans parlàvem de l'Iniesta jefe. Tu ets del Barça? Jo sóc del futbol ja mateix. Mira, vale. Justament... Sí, ets perico. No, perico tampoc. No sóc ni culer ni perico. La meva família és culer, de tot de sempre. Sí. Però bueno, diguéssim que jo ja sóc dels jugadors amb els que treballo. Jo vull que els hi vagi bé amb ells, perquè això vol dir que m'anirà bé a mi. És bona aquesta. Clar, no, és bona. Imagina't ser culer i que el teu jefe sigui Andrés Iniesta. I clar, li fas una reverència a cada cop que el trobes, no? A cada videotrucada, oh, Andrés! Oh. Doncs apunteu-vos a aquesta data, 11 de juny, al RCD Stadium, a Cornellà al Prat, al Camp de l'Espanyol, a les 7 de la tarda, Oh My Goal, el concert de la Lliga, que organitza en col·laboració amb NSIN, Rau Alejandro, Steve Aoki, Ana Mena, Maria Becerra, Bizarrap i Juan Magán. Entrades a través de les nostres xarxes socials, al Twitter, @quetijugues, a Instagram... També el conte del que t'hi jugues. Què passa, Núria? Anava a recordar que ens han de seguir, posar m'agrada a Instagram, fer retuit a Twitter i sortejarem... O balla ja ho ha fet. Tot. Sí, el primer. Ho faig amb el Twitter. I perquè no s'emprenyi la gent que ens està escoltant i no té xarxes socials, que encara hi ha algú al món que no té xarxes socials, 933-44-1411, 933-44-1411, en regalen més a través del telèfon. 933-44-1411, ja estan trucant. Pistolero. Ves punxant. Vicenç Fàbregas, gràcies, que vagi molt bé. Gracias a vosotras. Steven Ibotson, un abrazo fuerte. Un abrazo. Que vaya bien, hasta luego. La Lena no dona base, ¿eh? Apuncha, Lena, apuncha directamente, apuncha. Está tan bien. Contaba. ¿Qué tal? Hola, bon dia. Com t'agrada la festa, Bandarra? Santi Ovalle, bona tarda. Què tal, bona tarda. Des d'on truques, Santi? Des de Martorell. Ara m'agafes a Martorell, no? Ara ha participat a Instagram, també. M'has participat a tot arreu, Santi. Sí, fiques TikTok, també. Va. Hola, què tal, bon dia. Bé, vosaltres? Molt bé, com et dius? Josep, des d'on ens escoltes, Josep? De Vilanova, la Geltrú. De Vilanova. Una pregunta, tu t'estaves emprenyant perquè regalaven les entrades només per xarxes? Home, estava conduint amb la furgoneta i dic, ara no podré fer res. I mira, aprofito i truco. Tens ganes d'anar al concert, Oh My Goal? Perdó? Si tens ganes d'anar al concert. Sí, home, i tant. Doncs t'ho passaràs molt bé, i a més són més de 5 hores de directe, i amb artistes guapos. Una abraçada. Gràcies, igualment a tots. Que vagi bé. Adéu. Gràcies, cuideu-se. Adéu. Tenim un altre, no? Hola. Ah, no? Sí, són dos dobles. Molt bé. Arena, fot-li dos dobles. Vinga, no falti de res. Això, sí. Hola, bon dia. Ara. Hola. Hola, bones. Què tal, com et dius? Miquel, des d'on ens escoltes? Pues de camí de Vilafranca a Barcelona. De Vilafranca. També amb el camió, com el Josep? No, vaig amb un cotxe només. Ah, amb un cotxe, molt bé, Miquel. Que sàpiguis que la Helena es volia quedar les teves dues entrades, però ja te les hem regalat. Volíem Nadal, no? Hi havia cua aquí. Sí. Miquel, amb qui aniràs al concert? Amb la meva dona. Molt bé. Doncs mira, ara quan pengis... Jo volia anar amb la meva filla, però la meva filla és massa petita encara. És molt bé. Per Steve Aoki, s'ha cerrat justet, sí. Miquel, doncs ara penges i li dius a la teva dona que te l'emportes a sopar i li dius que li has comprat un regal i que t'ha costat un paston. I reserva cangur. Exacte. Que faràs tard. Avui és el nostre aniversari de bodes. Quan? El dia 11 de juny?
Avui. Ah, avui. Ah, molt bé. No havies pensat rei, t'hem salvat. Pam, pam, ja t'hem regal. Pam. Estaves tornant amb el cotxe a casa i dius, ara què fai, que m'he oblidat de les flors. T'hem salvat el matrimoni, eh? T'heu salvat, t'heu salvat. Vigila la nit, per això. Quants anys portes, Miquel? 14. 14, molt bé. Doncs felicitats i ànims. Un mal número aquesta setmana. El 14. Tot és 14. Tot és 14. No, no, sabeu què m'ha passat aquest matí? Ah, si ara ens ho expliques. Miquel, una abraçada, que vagi bé, que gaudeixis del concert amb la dona. I felicita la lletra de part nostra. Què t'ha passat? No, no, doncs res, que... Ha rebut un paquet. Sí, un paquet. Baixa-li, baixa-li, l'obrim, baixa'l. No, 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 perquè l'he portat després en moto i veig el desastre. Veig la ronda litoral plena de copes d'Europa. Què vols dir, copes d'Europa? Copes d'Europa. Si m'ha arribat una capsa de copes d'Europa aquesta setmana. Aquesta setmana. Tantes com a Madrid. No, el tema és que prèviament... Clar, és que potser... Va, ho explico. De final de temporada, de festa, dels jugadors, dels nens, de l'equip del nen, hem comprat unes copes i és una rèplica de la Copa d'Europa, però clar, ho havíem comprat fa setmanes i ara ja està... Fa setmanes ja sabies que el Madrid havia arribat a la final. Ja, però aquesta setmana, justament, rebre una Copa d'Europa fa mal ara que comença a sortir del forat. I quantes t'han arribat? 14 o 44 o 45? No, 16 o 17. Mira, quantes, quantes copes d'Europa. Tinc més copes d'Europa que el Madrid. Esperem que no, vale? Que no, vale. Sigui, que no sigui premonitori del que ens ve. No, no. Copes d'Europa, copes d'Europa. Sí, sí, una rèplica, rèpliques de la Copa d'Europa. Trofé de Champions. Per cert, Núria, les entrades a Twitter i Instagram, la gent té temps de seguir-nos i fer retuit. Fins demà. Fins demà donarem el nom dels guanyadors. I no demaneu que ballin ni res. Faci un ball, alguna cosa. No pots dir les coses. O balla, sí que el balla. Sí, sí, jo us he començat a seguir, imagina't. Sortejarem dues entrades, també tant a Twitter com a Instagram. Per cert, hi ha una data important. Willy, prepara'm la moto, la tinc aquí aparcada, prepara la moto. Sí, sí. Perquè del 3 al 5 jo vaig com una moto ja. Perquè aquest cap de setmana... M'encanta veure la cara que fa el Flac a vegades quan parla el Cristóbal. Tens la moto o no? Està la moto? Sí, la moto. Mira, aquí la meva moto. Grande, grande. Sí, perquè la gent està excitada perquè del 3 al 5 aquest cap de setmana arriba el gran premi de motos. Ja ho sabeu, el gran premi Monster Energy de Catalunya, les motos. Pots comprar l'abonament a partir de 65 euros els 3 dies. Tirat. No, no, a més hi ha descomptes per joves, per gent gran, packs familiar. Escolta, tot facilitats per viure en directe l'emoció del Mundial i veure els pilots catalans, que en tenim i molt bons. Per comprar les entrades, ja ho sabeu, a circuitcat.com, circuitcat.com, el Gran Premi de Catalunya. Us recordo que divendres, demà passat, estem a Banyoles, a les 12 del migdia, el que t'hi jugues des del Club Natació Banyoles. Entrada lliure fins a omplir aforament. El divendres, amb molts protagonistes, sorpreses, com per exemple que el Flaqui farà una excursió amb piraigua. Sí, senyor, sí. El que calgui. Sí. A les 12, al Club Natació Banyoles. Tres subseus olímpiques ja han finalitzat la competició, la de Banyoles. 30 anys no són res i ho són tot. Reviu amb el que t'hi jugues la Banyoles Olímpica. El proper divendres 3 de juny, al Club Natació Banyoles, remarem fins al 1992 per saber què hi van deixar els jocs. Hola, sóc el Sique Rodríguez. Us espero amb tot l'equip del que t'hi jugues el proper dia 3 de juny al Club Natació Banyoles. Al Club Natació Banyoles. Apunteu-ho bé. Bon humor i esports, com sempre, a partir de les 12, ja ho sabeu. Divendres 3 de juny, a les 12 del migdia. Espera, Willy, havia... Que formal que surts a la promo, és que... Hola! He de tirar una promo al nostre propi programa on surti jo gravat. Sí, sí. Hola, sóc el Sique. No cal tirar-la, la promo, no? La promo que soni als altres programes. Per cert, no? No hi ha un monstre, ja. Queda una mica estrany que jo mateix doni pas a la promo que sono jo. Sí, així no? És. Per cert, que no ho està dient la Núria, ja us ho dic jo, a Twitter, que hi ha un munt de gent ja que està participant al sorteig de les entrades, arroba que t'hi jugues, n'hi ha un que va desesperat perquè està escrivint: "Yo quiero ir, pero con la Núria. Yo voy, pero con la Núria al concierto." Què li has de dir al Iván San Juan, que està escrivint aquí com un boig? Que jo no hi aniré. Però bueno, Núria. Trenques aquí la il·lusió dels oients. Els Vilamalers. No tinc res. Ara faré retuit, també. Faré un compte fals. Però si guanya la doble, vol que vagis amb tu. Núria, quan algú et convida una cosa, ets així de vinagre? No, no. Que truqui. Si no m'has convidat enlloc. Això també és veritat. Però quan li diem de fer una cerveseta, sempre diu que no. No m'has dit cap dia. Ha passat d'enfonsar equips a enfonsar oients. Com aprofiteu els oients per picar pedra a les xarxes, no? Bueno, escolta'm. Ànims, Ivan. Va.
Hi ha alguna cosa? Ivan, jo, que ha vosaltres, fut... Ivan, jo sí que puc anar, eh? Vull dir, sí. Sí. Eh? Tu hi aniries amb l'Ivan o no? I tant, sí, aniria. Si no, Bizarra... que... Bizarrap, tu que veus el Marginal, la cançó de l'inici de... és la de Bizarrap. Ah, sí? A mi m'agrada molt Bizarrap. Ei, Josito, Marito. Això la gent no ho entén. Sencera, sí, que parlen així, eh? Sí, ja ho sé, ja ho sé. Marito, què sí, guacho? No m'ho esperava. Boníssima, una mica boníssima. Més, una mica més? Sí, tenim 50 segons més. Che, que sé, boludo, com anda? Marito, Marlo Borges. Molt recomanable la sèrie, eh? Si fos un xiste no l'entendí, eh? Sí, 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 dale, perre bueno. Deja de romper los huevos. Che, boludo. Això ho diu molt, això ho diu molt. Va, és que havíem d'omplir un minut, perquè t'ha dit l'Helena que el següent tema no entra abans de la disco, i que el deixem per just després de la desconnexió. Vols tornar a tirar la promo teva? Tira més, tira més. Torna a tirar la promo teva. Però que ridícul, no? Donar pas a una promo. Guacho, guacho. Una i 28. Així s'omple 50 segons de ràdio quan no tens res. Ràdio de qualitat. Una pausa i així, un tema per Catalunya. Per lo huevo, sí, la pilota. Què t'hi jugues? Ser Catalunya. Renfe informa. Aquest cap de setmana, amb motiu de la celebració del Gran Premi de MotoGP, Renfe reforça els serveis de la línia R2 Nord de Rodalies de Catalunya amb més de 22.000 places addicionals. Ves al circuit de Catalunya de la forma més còmoda. Ves amb tren. Consulta els horaris a renfe.com o rodaliesdecatalunya.cat. Renfe, Ministeri de Transports, Mobilitat i Agenda Urbana. Està sonant Cinematic Orchestra, no? Que ara que parlàvem de la gent gran, et porta un record molt important, no? La teva vida, Ricard. El meu avi és la persona que em va ensenyar a enamorar-me de la ràdio d'una manera casolana i quotidiana. Mira, veus, ara m'estic emocionant i tot. Llapis de memòria, de dilluns a divendres a les 3 de la tarda a SER Catalunya, amb Òscar Moré. A SER Catalunya, que vingui algú que em tregui l'angoixa del vi. Ens fem escoltar i envia la merda al neguit. Que em cou, que vingui algú que entengui tot el que no dic i enterri tot allò que he escrit. I de nou, que em netegi tot el cos, sobretot que no oblidi cap record i que bufant tregui la pols d'aquells records on érem forts. Què t'hi jugues? Un programa per escoltar tallant partits. ¿Qué pasa? ¿Me estás diciendo que dos días después todavía sigues con el tema de que el gol de Vinicius es fuera de juego? He citado a Iturralde en uno de mis tweets hace un par de días. Lo he visto. Y no me ha contestado. Oh. Y soy compañero, coño, ¿y tú? Iturralde González, ¿qué tal? Muy buenas. Muy buenas tardes, buena tarde. Tía. ¿Por qué no contestas a Tío Paja si es compañero? Se acaba el rollo. ¡Cuánta gloria! Bet i jugues amb el Sique i el Flaqui. No he contestado porque hay ciertos días que prefiero coger vacaciones de Twitter. Pues, ojalá hubiera podido yo. Dos quarts de dues del migdia, esteu escoltant el Que t'hi jugues a SER Catalunya. L'Ivan vol anar amb la Núria al concert de l'Home i Gol, però ara comencen a sortir pretendents pel Santi Ovalle. Què ha passat? Virgínia Única diu que vol anar amb tu al concert. I tu li acabes de posar m'agrada al tuit. Doncs si és única, m'agrada. Ja anirem. M'agrada. Com amics, eh? Crec que hauríem de fer una secció amb això. Com va anar el comiat? Molt bé. Especialment divertit. Si es publiquen algunes de les fotos... Estan publicades. Bueno, ja està. Que estàs allà com si fossis Cañizares. El pescadero de Torrente. Sí. Quina? Sí, allà, sí. Cañizares, sí. Aquesta és la de porter. És que vam estar xutant, parant penals per València. Era una de les proves. No, molt divertit, molt divertit. Què et van fer de proves? Aquesta. I cantar el llibre al karaoke pel carrer, també. Bueno, podria haver estat bastant pitjor. Hi ha vídeo d'això o no? Sí, hi ha vídeo.
però no el tirarem aquí, eh? No, però ens el pots ensenyar, no? És un problema. Avui bueno. Es fa vídeo de tot, eh? És un problema, eh? Sí. Menys els karaokes que organitzem aquí, que estan prohibits als mòbils, com a les festes dels futbolistes. Fa dos anys... Com a les festes dels futbolistes. Fa dos anys que estic aquí i encara no n'he fet cap. Home, ostres. Perquè estàs en pandèmia. Clar. Vaja, ara... Farem un d'aquí poc. Sí, espero. Demà no. I que vingui Virgínia Única, també. S'acaba d'acomiadar Leila Wahabi del Barça. Ho ha fet a través d'un vídeo a les xarxes socials. Ja sabíem que marxaria, però Leila Wahabi ja ho ha fet oficial. Sí, sí, que portava 13 anys al Barça, va arribar al primer equip al 2011 i amb un vídeo a través de Barça TV ha fet oficial que posa punt i final als seus 13 anys al Barça. Que mai esperes que arribi el dia, però tots els cicles tenen el seu final i bueno, agraïda per tot el que s'ha aconseguit i feliç d'haver-me anat d'aquesta manera. Aquesta temporada doncs, no, potser no he tingut els minuts que m'hagués agradat tindre. Jo sé que això és l'elit i que són coses que es donen d'aquesta manera. Jo crec que el millor per mi doncs, era un canvi d'aires. La baixa de la lateral és la segona que anuncia el Barça després de la de Melanie Serrano. Dues jugadores sí que han vist com aquest equip creixia, han passat d'entrenar a les 8 del vespre a convertir-se en professionals i guanyar una Champions. Diu Leila Wahabi que això és el que el fa sentir més orgullosa. Porto molts anys jugant amb persones que han sigut companyes, però és que també amigues. També és el més bonic d'aquest esport. El que més orgullós em fa és haver guanyat tot amb el Barça, perquè és com que me'n vaig havent-ho guanyat tot i tranquil·la d'haver aconseguit tots els objectius que volia, tant individual com col·lectivament, i això és el que em porto. Doncs emocionada, Leila Wahabi, 13 anys al Barça, diu adeu al club. D'aquí un moment el Lu Martín amb la seva secció, home. Suposo que ja tens el nom preparat, Núria, i també la sintonia, però abans, ahir vam escoltar en directe a Diego Martínez, entrenador de l'Espanyol, que es presentava a Nora que t'hi jugues a la nit, va passar pel larguero, Diego Martínez, per aprofundir una mica més en la seva idea que vol implantar a l'Espanyol. Helena. Sí, ens atenia, sí que mentre deia que ja estava treballant amb Excels i avançant tota la feinada que té per endavant, però diu que ja amb un primer dia a l'estadi ja va poder copsar que això d'estar a l'Espanyol és especial. No es que me haya sorprendido, porque es algo que percibía, o por lo menos es algo que me hacían llegar. Es que, joder, que este es un sitio, es un club que tiene un sentimiento muy, muy especial, ¿no? Un sentimiento muy intenso, muy singular, ¿no? Y, bueno, pues los trabajadores del club son muy, muy, muy forofos, muy fanáticos del equipo y más allá de su trabajo, pues son aficionados, ¿no? Son fans del equipo, ¿no? Entonces eso es como un añadido, le añade como una marcha más en cuanto al sentimiento, en cuanto a la emoción, en cuanto a vivir lo que están haciendo. Aquest any sí que Diego Martínez ha estat formant-se, ha passat una llarga temporada a Anglaterra estudiant anglès i també altres maneres d'entendre el futbol, i va explicar al larguero que va estar amb Pep Guardiola. Con Pep sí pude estar, sí. En el City, que por cierto me atendieron de 20 sobre 10, tanto sí. Pep, joder. Lillo, Chiqui, o sea, espectacular. Qué bueno. También he estado en Watford, he estado en, bueno, también en Everton con Benítez. Ah, ¿sí? Dentro de lo que te permitía las normas COVID, porque de aquellas todavía... Sí, todavía había restricciones. Presentes, sí. Pues sí que es verdad que me trataron muy bien y agradezco desde aquí públicamente el cariño. Y sobre todo el cariño cuando uno está fuera de su país, fuera de España, pues es como que todo se agradece claro, mucho más. Claro, todavía más. Doncs Diego Martínez va ser protagonista al larguero i RDT ho va ser a TV3. Sí, està concentrat amb la selecció espanyola per aquests partits de la Nations League i des d'allà va dir en declaracions a TV3 que li va sobtar com va acabar marxant Vicente Moreno. No era necesario todo eso que pasó porque bueno, quedaban dos jornadas. Después de esas dos jornadas se podría haber hablado tranquilamente presidente, entrenador y arreglarlo de la mejor manera, pero no creo que estuviera bien. Una de les grans incògnites de l'estiu sí que serà saber si segueix o no segueix RDT a l'Espanyol. La seva clàusula és de 70 milions. El club diu que qui el vulgui la pagui, però ell diu que això difícilment passarà. 70 millones es muy difícil que lo vaya a pagar un club. Lo hablarán y si no viene ningún club, pues evidentemente yo tengo contrato y estoy en el Espanyol y lo aceptaré igual. No s'ha volgut mullar Raúl de Tomàs de si seguirà o no a l'Espanyol. I a aquesta hora del migdia estem pendents també d'ampliar la notícia que explicàvem al principi del Que t'hi jugues, que ha destapat el periòdic de Catalunya un nou cas d'abusos, en aquest cas al Sants. Ha vingut un entrenador de 33 anys per presumptes abusos sexuals a tres jugadores. Podem ampliar que
El TSJ confirma que el jutjat d'instrucció 27 de Barcelona ha rebut aquest entrenador detingut per presumptes abusos sexuals a tres víctimes, dues d'elles menors d'edat, confirma el TSJ, i que el jutge, d'acord amb la petició de la Fiscalia, el que ha acordat és deixar-lo en llibertat amb l'obligació de comparèixer sempre que sigui citat en el jutjat, ordre d'allunyament de les víctimes, del seu domicili, del centre educatiu i del centre esportiu, i la prohibició de comunicar-se amb elles per qualsevol mitjà. La causa que li han obert és per tres delictes d'abús sexual. En base a l'article 181.1, podem afegir que la tercera víctima, la que no és menor, té els 18 anys acabats de fer i que el que denuncien són tocaments i algun petó. Gràcies, TG. 1:37. Programa 100% lliure de fake news. Què t'hi jugues? Valentino Rossi posa maionesa a la pizza. Sabroso. No sé si sí, és una manera la pizza, seva o... És del seu poble. Del poble sí, és del seu poble. Li foten maionesa, però la, sí. Li afegeixen la maionesa, però sí. Quilos de maionesa. Però tot de verdad o no? Ben tu creus que està més bona? Ben bona, diu. No sé. Oh. La maravesa, no he provat mai. Què t'hi jugues amb el Sique i el Flac? En mi cuerpo eso no entra. Lu Martín, què tal, com estàs? Bona tarda. Enmig dels ocells, que estàs a la selva. No, estoy en el campo, y en el campo hay pajarracos. Sí, ara mateix, quina és la fotografia que veus? Bueno, pues veig una granja abandonada, veig la cooperativa de Vilavella i un tros del patatal del camp de futbol del Vilavella. Tenim nom per la secció d'aquesta setmana, Núria? Ens l'ha proposat el Javaor i el nom ens el diu el Willy. Lu Gran. Lu Gran. Lu Gran. Lu Gran. Anda, se ha matado, eh? No li agrada cap amb el Lu, eh? L'exigent, el Lu. I la sintonia, no, sí. Lu Gran, quina sintonia, avui? La sintonia l'ha escollit el convidat. És una cançó d'un mite, de Todd Rundgren, cantant de Pennsylvania, un mite, i la cançó es diu I Saw the Light. Puja-la. Last night I was feeling something wasn't right. There was not another soul in sight. La, el convidat us sonarà molt. El convidat d'avui ja podíem deixar de fer la secció perquè és insuperable. Ja podíem tancar la barraca. Els oients de ràdio els sonarà molt, sobretot els que han crescut escoltant les retransmissions del Joaquim Maria Pujal, però clar, és que últimament s'han portat elogis del Carles Porta pel que fa a crims, i el que jo no sabia és que és un dels tios que més sap de música d'aquest país, Lu. Buah, increïble. Bueno, i és probablement, i amb permís del senyor que ens ajuda cada dia a fer el programa, un dels millors tècnics de so d'aquest país. Una de les persones més intel·ligents que conec i una de les millors persones que conec. A més, té la sort d'estar casat amb una de les dones més intel·ligents que conec i és el pare d'un dels tios més collonuts que jo conec. Però és que ho té tot, aquest home ho té tot. Ja et dic, jo crec que el dimecres que ve ja no fem la secció. Sergi Cotillas, què tal, com estàs? Bon dia. El que sí que tinc són bons amics com el Lu, no? Ho he pogut veure, no, això? És evident. Perquè, clar, escolta'm, Lu, no és per tant, eh? Vull dir, tot això que ha dit el Lu, ho rebaixem una miqueta. Ja, tu has treballat a les retransmissions del Pujal. Sí, senyor. 25 anys fent la... Ara anem per parts, però per situar la gent, el Carles Porta ha dit que gran part de l'èxit de Crims és per la feina que fas tu, entre altres coses, haver triat la sintonia, que és brutal, ara la recuperarem. Ets la parella de la Mònica Terribas i ara parlarem també del teu fill. Però deixa'm dir-te una cosa, perquè jo vaig créixer amb les retransmissions del Pujal i jo sempre havia pensat, fins que ja ho vaig descobrir que no, que Cotillas era el sobrenom que et posaven, perquè clar, com que ets periodista, no, com que ets molt cotilla, i era la manera de Sergi Cotillas, molt curiós, t'ho juro, tota la meva infantesa pensant això. Home, doncs no, Cotillas del meu pare, que era ja un mític de la ràdio, havia treballat a Ràdio Miramar, a Ràdio Nacional d'Espanya, i bueno, és un, bueno, era tothom que parla del meu pare, tothom que l'ha conegut, tothom en parla bé. És d'aquelles coses, d'aquells referents que tens sempre, no? Si vols semblar-te algú, jo el meu pare, no? Lu, per què el Sergi Cotillas protagonista d'avui? Perquè, home, bàsicament, primer perquè l'admiro profundament, i segon, perquè donada la situació del Barça, he pensat, home, si hem de parlar del Barça,
que algú posi seny i posi llum a la foscor, no? Que la posi Sergi, Sergi, cap a on anem? Què hem de fer? Home, cap a on anem? A veure, sense un duro tot és molt més complicat, eh? Jo realment sóc poc crític durant aquest últim any. Sóc dels que no sóc gaire crític, perquè ara que es va descobrir que realment la situació econòmica era la que era, si et poses a la pell dels que havien de decidir coses, realment era molt, molt, però que molt complicat. I llavors jo crec que s'ha fet el que s'ha pogut i s'ha anat amb una línia que, escolta'm, al final hem acabat segons, que evidentment no és el que volem, perquè tots volem acabar primers, però donada la situació i venim d'on veníem, jo crec que hem acabat l'any força bé. Hauria estat millor guanyar una competició? Perfecte, però no ha estat possible. Escolta'm, jo sempre miro el cantó positiu de les coses. Hem acabat, bueno, relativament bé. I ara, que ara l'any que ve, doncs, es tracta d'anar recuperant. Jo hagués... S'ha vingut una mica greu com hem tractat tots a Koeman, perquè Koeman és un referent del club i és un valor que tenim, no? I que no hem de perdre mai. I jo crec que entre tots, no parlo ni de la Junta, ni de... No, parlo de tots. En general, crec que no l'hem tractat tot el bé que es mereixia. De tota manera, sóc dels que volia que vingués en Xavi, evidentment, i escolta'm, s'ha notat. Jo crec que la mà del Xavi s'ha notat. S'ha notat també el mercat d'hivern. S'ha notat que s'han fet uns fitxatges que pràcticament a cost zero que han funcionat molt i molt bé, i això és mèrit de diverses persones de dins del club. I escolta'm, ara, cara al futur, doncs jo sempre optimista, sempre, perquè ho he sigut sempre i sempre ho seré. I una cosa, vull dir, jo sempre ho he dit i sóc de... Això se'm critica molt, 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 i he tingut peloteres importants, fins i tot a la Transmi a vegades amb el tema aquest, de que jo sóc dels que prefereixo, i ara tothom se'm tirarà a sobre, prefereixo jugar bé que guanyar. I us diré per què. Perquè és que jo crec que el futbol és un espectacle, i des de petitet que he anat sempre al camp, i ho he viscut així, jo ho he viscut com un espectacle, he disfrutat amb el Johan, clar, vull dir, veient-lo jugar, perquè jo ja sóc molt gran, evidentment, i aquestes coses, jo sempre ho he vist així, quan la gent et diu, no, però aquí l'important és guanyar, perquè si jugues molt bé però no guanyes, dic, vale, molt bé, jo prefereixo jugar bé i guanyar, però si he d'escollir entre les dues coses, jo pago per veure un espectacle, jo no pago per veure un equip que guanya 1-0 de penal a l'últim minut, vull dir, jo vull veure un espectacle, que per això pago. Pago per passar-m'ho bé, per gaudir. I, bo, hi ha gent que no ho veu així. Aquesta és la meva visió. I com ho fem? Com ho fem a partir d'ara per jugar bé? Home, per jugar bé, d'entrada... Sí, jo també penso que el camí és jugar bé, perquè si jugues bé, acabes guanyant. Clar, no, és això. Vull dir, tu ho saps, Lu, que compartim amics i en saben molt més que nosaltres d'aquestes coses, que sempre diuen això. Vull dir, si jugues bé, el més normal és que guanyis. Vull dir, i és així. I, evidentment, jo crec que amb en Xavi tirarem cap aquí i de fet ja s'està veient una miqueta. També és veritat, hem tingut mala sort amb lesions, hosti, pràcticament en Sofati no ha pogut jugar fa mogollon de temps. Pedri l'any passat el van exprema com si fos una taronja i aquest any pues, pobret, ha jugat els partits que ha pogut jugar, que han sigut poquíssims. Vull dir, són dos homes, per mi, absolutament vitals en el futur del Barça. Jo crec que amb aquests homes a ple rendiment, més els que vindran, més alguns que hi han, es pot fer un equipet apanyadet. Ara, diners, per fitxar grans virgueries, no tenim. Jo confio en Mateu Alemany, que té molt ull per fitxar. A veure, no ho sé. No sé vosaltres què penseu. No, està molt bé escoltar el Sergi Cotillas. Vamos. Perquè sí posa llum a la foscor. I tant, i tant. No. I'm out of the game. If you are the healer, means I'm broken and lame. M'ho he fet venir bé. Però molt bé, optimista, molt que sempre va bé, eh? I més no, ara. S'agraeix, eh? S'agraeix aquest senyal d'optimisme i missatge d'esperança, escolta'm. Home, que menys. Escolta'm, que menys. I aquest Leonard Cohen és brutal, aquesta veu que té. Sensacional. És criminal. Sí. Sergi, quin és el concert que no ens hem de perdre aquest estiu? Aquest estiu, no ho sé, però van dir que torna el Bruce, i jo quan el jefe torna, jo sempre hi vaig. Vull dir que aquest estiu, no sé ben bé què... És que vols que digui la veritat?
concerts, concerts, ara vaig als que el meu fill em diu que he d'anar. I el teu fill a qui vol fitxar, el Lewandowski? Ah, sí, sí, Marquito els volia tots, Lewandowski i Haaland. Haaland primer. Però després, com després a Lewandowski, com el va conèixer allà a Múnich, i bueno, es va portar molt bé amb ell i va ser molt maco, també té molt bon record de Lewandowski i també li agradaria. Compartiu gustos musicals amb el fill o no? Molt bon tio, que és molt bon tio el Lewandowski. Ah, sí? Sí, no? Oi que sí? Sí, sí. Sí, bueno, tothom parla allà, molt bé d'ell. Ah, això és important, sí, bueno, amb el Marc va estar espectacular. Vull dir que superbé, superbé. Ah, va estar amb el teu fill. Gustos musicals del Marc, tu pots esperar. Ja, què vols que et digui? Té 23 anys. Juga al Barça, no? Sí, juga al Barça genuïn. Sí, sí, sí. Hem tingut la sort que aquest any el Barça ha fet l'equip per fi per la Lliga genuïn, la Fundació Barça, i van buscar diverses associacions amb persones amb discapacitat psíquica i vam tenir la sort de que, bueno, van anar molta gent a les proves i el Marc va ser un dels que van escollir. I escolta'm, realment estem encantadíssims de com funciona el tema i això de la Lliga genuïn, si algú no ha anat mai i té oportunitat d'anar a algun partit, que no s'ho perdi, perquè és un espectacle. Quan juguen? Juguen aquest cap de setmana, per exemple, o no? Mira, aquest cap de setmana juguen a Bilbao, perquè és la fase final de la Lliga, ja s'acaba, i es fa a Bilbao, a l'Ezama, i juguen tres partits, dos dissabte i un diumenge. I ja s'acaba la Lliga. Sabeu el que li aporta als xavals aquesta competició? Sí. Bueno, que és superparticipativa i els hi dona mogollon. I, a més, el Marc és un killer de l'àrea, eh? No perdona una, les fica totes dintre, eh? No, totes no. Però no, és com tot, va millorant cada dia, que això és important, com tots els altres nanos, no? Hi ha un equip tècnic que és espectacular, és una passada. I realment el Barça, és veritat que ha trigat a posar-s'hi, però era una de les coses que el Jean Laporta portava al seu programa i ho ha fet, ho ha complert de seguida. I escolta'm, el Barça i el Madrid eren pràcticament de primera dels únics que no tenien equip genuïn. El Barça ho ha fet aquest any i el Madrid, pues, com sempre, ja va tard. No sé, l'Atlètic de Madrid té equip, la Real Sociedad té equip, l'Atlètic Club, el Betis, tothom. I no, és una competició que el que és bonic de veure és com els nanos disfruten i el companyerisme que hi ha, tant d'un equip amb l'altre, eh? Vull dir que a vegades marca un gol l'altre equip i s'abracen tots, els d'un equip i els de l'altre. Que gran. Vull dir que és, bueno, és de caure la bala. Espectacular. Gran. Espectacular. Boníssim. És molt maco. Però aleshores hem de ser optimistes de cara a l'any que ve, no? Jo crec que sí. Home, no sé vosaltres com ho veieu, però, home, amb un Ansu Fati al 100%, amb un Pedri al 100%, amb un Gavi que espero que es quedi, i, escolta, amb un Araujo aquí allà a l'àrea, que és fora de sèrie, Ter Stegen si torna a ser el que era. Jo és que, escolta, soc optimista de mena. Sergi, no, si estic per trucar-te, no sé, una vegada a la setmana, quan estiguem així de baixón, et truquem. Sí, quan tinguis baixón, sí que tu em fots un toque i jo cap aquí. No, és que és veritat, tu. Mentre això i els ocellets de fons, vamos, el missatge. És meravellós, és meravellós. Sí. Com vas trobar la sintonia de Crims? Va costar molt o va ser un fletxazo? No, va ser bastant fletxazo, perquè amb el Carles ja havíem fet a Thor, que va ser un podcast que va tenir boníssim, un èxit també boníssim, molt bèstia. Boníssim. Sí, va ser... El Palanca. Sí, el Palanca, home, per favor. Allò va ser molt bèstia. Quatre palanques necessitem. Sí, ara que es parla tant de palanques... Vuit. Sí, us recomano que descobriu la història del Palanca. I l'altre, com es deia l'altre, que no me'n recordo? Home, hosti, és que n'hi ha molts, eh? Allà hi ha uns personatges que tiren d'esquena, però el Palanca és potser el més significatiu, eh? Sí. Però era... Bueno, és que és una història que no se la poden perdre, eh? De veritat, si algú no l'ha escoltat, que l'escolti. Perquè... És una història real que quan tu l'escoltes i la descobreix, dius, és que no pot ser que això sigui veritat. I és real i ha passat en un poble d'aquí, de Catalunya. 13 cases i 3 morts. Un poble de 13 cases, imagina't. Molt heavy, molt heavy. 13 cases i 3 morts. Una passada. No. I... Vam començar amb això, amb el Carles, i quan vam acabar, llavors em va dir això. Diu, escolta, estic pendent... Aviam si podem fer un programa que m'agradaria que es digués Crims, si faríem un tema cada setmana, a vegades allargaríem i faríem un o dos capítols, o tres màxim, i escolta, m'agradaria molt que ho fessis tu també, perquè bueno, vam tenir molt bon feeling, molt, vam lligar molt amb el Carles,
I bueno, em va dir, escolta, em posa't a buscar. I sí, sí, li vaig donar dues opcions, i que evidentment sempre intentes donar dues, però la que a tu t'agrada és la que intentes vendre millor. I no va caldre, perquè... No va caldre, perquè la que la va escoltar va dir, és aquesta. Sí, va guanyar la de Leonard Cohen, que és aquesta, la sintonia de Crims. Per curiositat, quina era la segona opció? You Want It Darker. Sí, sí, You Want It Darker. I la segona opció, quina era? No, era una que no era cançó, era més, era sintonia. Ah. Era una que era només música, i que ara no recordo exactament quina era, però era clar que no era la que jo volia. Jo volia col·locar aquesta. I sí, sí, el Carles la va comprar de seguida, perquè és que a més... És que té molta personalitat, sí, només sí, que l'escoltes ja t'endinsa amb l'ambient, amb l'ambient que vols portar al programa. Absolutament, és que sembla feta expressament, sí, pel programa. Sí, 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 no, i de fet fa molta gràcia, perquè després jo soc molt de mirar sèries i a posteriori he trobat a mogollon de sèries que en algun capítol aquesta cançó surt, sobretot amb sèries d'aquestes una miqueta de policia, cas, una mica de misteri, amb alguna cosa així... Hosti, és difícil que no soni You Want It Darker. És una passada. I a què parles? Bueno, mira, la vam encertar. De sèries, per la gent que ens escolta, recomanen una, l'última que has vist o l'última que t'ha agradat. A veure, hosti, n'hi ha moltes, sé que m'han agradat. O sigui, de tota la història, la que més m'ha agradat és The Wire, que és brutal. És la que més, perquè a més té un final i un principi tan rodó, o sigui, és com la vida, no? Comença i torna, acaba i torna a començar. M'encanta com comença i com acaba The Wire. I després, ara estic veient pues, de tot. Estic veient 3 o 4 a l'hora, com sempre. Estic veient, jo què sé, l'última temporada de Strange Things, perquè també m'agraden aquest tipus de sèries. M'agrada tot, eh? Soc molt eclèptic en tema sèries. M'agrada molt policíaques, també m'agrada molt veure True Crimes, que hi ha alguns que són realment espectaculars, sí, i estan molt ben fets, i pel Crims, evidentment, doncs, també ens va bé veure què fan por ahí, no? per veure en la línia que van. I de sèries, doncs, no sé, de Filmin n'hi ha de molt bones. Ara estem veient aquest detectiu d'Oxford que es diu End the Boy, que és una passada. És una passada superxulo. I Sergi, en aquest temps, en aquests dies que corren, que està el Cristóbal aquí amb el Madrid, amb la 14a i tal... Patint. Un disc, un grup, una música que ens permeti extreure'ns d'aquesta realitat de la 14a del Madrid i tot plegat. A veure, n'hi ha moltes, però jo què sé. Mira, la que hem posat, que és l'I Saw the Light, del tot, és superguai, perquè és una cançó que més es diu això, no? Vull dir, he vist la llum als teus ulls, no? I bueno, doncs, escolta'm, busquem aquesta llum per sortir de la foscor blanca, però aquesta foscor blanca, que jo t'ho juro que he fet una apagada informativa total. De veritat, no és broma, eh? Des no. que va acabar la... punyetera final dels collons, de veritat que no. Tema esports, sí, sí, bàsquet, NBA, perquè m'ho estic mirant i m'agrada molt, però i també, evidentment, la Lliga CB, però realment res més, eh? A la que surt alguna cosa de futbol, pam, fora. Jo vaig prohibir al meu entorn parlar de futbol. Home, per les següents 48 hores, especialment el diumenge, que tenia un dinar i venien a casa i dic, escolta, futbol no. Home, no. És que és insuportable. Demà tenim el Girona, eh? Demà tenim el Girona. A veure, a veure. Sí, tots amb el Girona. Sí, senyor. Sergi Cotillas, una abraçada molt forta. Ei, un petó a tots. M'encanta. Adéu-siau. De cine no, el següent. Ah, gràcies. T'anirem trucant. Tu. Vinga, un petó gran a tots. Que guai, gent com el Sergi Cotillas. Escolta, de cine... Una abraçada, Lu. Records als ocellets. De la teva part, ara en menjaré un. Home, a la cassola. Ai. Tocarà el Pac-Man. Escolta, de cine pots anar amb els amics de Xeviot. Bo. Si tens un compromís important, tens un casament, t'ha convidat el teu millor amic al seu casament i has d'anar ultra elegant. Et conviden a un concert. No, no, també. I a sobre et toca pujar a llegir. Bo. I dius, clar, és que he d'anar marcant tendència. Impoluto, impecable. Doncs ja ho sabeu, els amics de Xeviot, la botiga de nuvis i acompanyants més gran de Catalunya, la millor, la número 1, el millor equip de professionals a la teva disposició. Només de trucar. 93 748 42 49. 93 748 42 49. O entrar al web xeviot
www.cicle.com. Allà tens tot el catàleg d'aquesta temporada on a la botiga física. Ja ho sabeu, compte de Salvatierra número 10 de Barcelona o al Passeig Manresa 32 Sabadell. Cheviot! Demà juga el Girona, Núria. A quina hora? A les 7 de la tarda. A Montilivi, Estuani ha citat a l'afició a les 5 per rebre l'equip. Han firmat una carta, no? El president, sí. L'entrenador i el capità. Sí, perquè si algú ha de sortir més aviat de la feina, perquè a les 7 és una hora complicada, doncs han de simplement posar el nom a la carta, entregar-li al director, perquè els deixi sortir abans de la feina per poder anar a Montilivi. La carta la teniu a les xarxes socials, bona. És molt bona. És molt bona. Demà del Fijal hi estarà el que t'hi jugues. Què ha dit Michel a la prèvia del partit? L'Eibar arriba després d'una patacada important perquè va perdre el temps afegit contra l'Alcorcón, va fer que es quedés fora de l'ascens directe, i Michel ha dit que això és igual perquè l'Eibar es refarà per afrontar aquest partit contra el Girona. Y pienso que me voy a encontrar el mejor Eibar de la temporada. Harán borrón y cuenta nueva y sabrán que tienen otra oportunidad y que han acabado en tercera posición y que están en disposición de luchar otra vez por el ascenso. Entonces, me espero el mejor Eibar. Todo lo que sea que pensemos que tenemos ventaja es un error muy grande. ¿Sabeu quan fa que el Girona no guanya contra l'Eibar? Va, Núria. 9 anys. Venga. Però vaja, les estadístiques estan per trencar-les, no? Exacte. Aquesta és l'actitud. I a Montilivi hi haurà la millor entrada de la temporada perquè ja s'ha venut més de 7.500 entrades. Dia gran. Demà, 7 de la tarda. Girona i Barça a les 7 de la tarda. Tanquem el programa amb el Fagia Foto. S'ha d'explicar. Sabeu que Bruno Alemany va dir que Benzema l'havia tocat. També crec que el primer gol de... No, ho vas dir. El trident ho va negar i tu vas reconèixer que Benzema va tocar la pilota. Per tant, gol de Vinícius a la final de la Champions era il·legal. Bé, Bruno, doncs t'has convertit en la nova musa del tio Faja. El que passa és que no l'has carregat el guió. No. No el tenim? No està. Què deia? Una llàstima. Una llàstima. Saps imitar el tio Faja? Sí que, Flaqui! El tens al mòbil? Sí. Doncs mira, sí que el tinc, sí. Vinga, busquem-lo. Mentrestant... Per què t'has oblidat de carregar-lo? Jo el que dic és que... El redacte és el programa que Bruno, utilitzem per estar per tots connectats. Bruno, assumeix la teva nova condició. No, per mi la toca Benzema, però... Ara el tio Faja, en lloc d'Espanya en roba, serà el Cristóbal en roba. El gol de Benzema per mi està mal anul·lat. Directament des del mòbil. Aquí ha nacido una nueva hermandad. Los discípulos de los huevazos de Bruno Alemany. Quina van els pitos. Único chamán que no ha engañado a su secta. Benzema sí toca el balón. Ergo, lo han vuelto a hacer. Los Pink Panthers de Concha Espina han vuelto a ejecutar lo que mejor se les da. Rigor. La apropiación indebida. He ahí. Gracias, Bruno, por no tener miedo a despertar con una cabeza de caballo en tu lecho. Gracias por no tener miedo a perder tu nómina. Pero sobre todo, gracias por enfrentarte a la camorra. Del club de mis amores, un dato. Fui el único precandidato honesto que recogió sus papeletas con un billete de 100 euros en cada mano. Ya lo sabía ahí.